Me han pedido que me autopresente. La presentación es muy rápida. Me llamo Carmen Alonso y soy la secretaria del Ayuntamiento de Cornellà de Llobregat. Y en la sesión, como sabéis, hay dos conferencias. A segunda hora tenéis, por tanto yo voy a evitar inmiscuirme, tenéis a Xavier Voltaina con el tema del régimen jurídico del personal de las sociedades mercantiles y los procedimientos de selección. Bien, a mí me han pedido que os hable del régimen de ingresos, tenéis el título en la diapositiva, del régimen de retribuciones e ingresos de los electos de los entes locales. Yo cuando vi el título, lo primero que pensé es que estaría hablando toda la mañana del régimen retributivo de los electos locales, porque solamente en relación con el que tengan los electos locales en la entidad matriz, el ayuntamiento, la diputación, la entidad de que se trate, entran en juego las posibilidades o no de retribución y de otros ingresos de los electos en los entes instrumentales. Por tanto, aunque de una manera rápida, me vais a permitir una mínima, corta y rápida introducción del régimen retributivo de los electos locales. Ahora ya han pasado muchos años, pero esto fue una aspiración desde el principio de los tiempos que llevó los más mayores, quizá lo recordéis, los más jóvenes ni os lo imagináis, que llevó a hacer a muchos ayuntamientos multitud de experimentos para, de una manera no confesada, que los electos tuvieran algún tipo de compensación. Y fue la ley de régimen local, la ley básica en el año 85, la que de una manera primaria, pero desde luego muy incompleta y muy llena de interrogantes, contuvo la primera regulación de las retribuciones de los electos locales, es decir, de la posibilidad de percibir retribuciones en sentido estricto y no indirecto ni inconfesable como ocurría antes. Este primer reconocimiento, solamente vamos a dedicar 5 minutos a esto. Este primer reconocimiento vino, como decía antes, plagado de inconcreciones. Para empezar, se reconoció la posibilidad de desempeñar cargos retribuidos siempre y cuando se realizaran en régimen de dedicación exclusiva, con lo cual, pues evidentemente, se quedaba por el camino la mitad de la problemática local y evidentemente, siguió generando problemas. En segundo lugar, se establecía el régimen de dedicación exclusiva como incompatible con otras actividades, pero corrías un ratito y al año siguiente salía el ROF, te ibas al artículo 13 y veías que era una incompatibilidad relativa porque se podían realizar trabajos marginales que llamaba el legislador, pero no deberían ser tan marginales cuando estos trabajos eran susceptibles de declaración de compatibilidad por el Pleno, con lo cual realmente lo que estaban regulando era una dedicación preferente, es decir, en caso de conflicto de intereses, primero el cargo y después las famosas actividades marginales. Nos hizo un flaco favor a la larga, que en mi opinión a veces todavía se arrastra, con la regulación de las indemnizaciones que tenían que compensar los gastos o daños que se le produjeran al cargo público en el ejercicio de sus funciones en ese cargo público, incluido, habían dicho los tribunales, el lucro cesante. Y desde luego no nos hizo un flaco favor porque se reconociera ese derecho, porque ese derecho es lógicamente digno de reconocimiento, sino porque como no habían regulado la dedicación parcial, ni por tanto la posibilidad de que esa dedicación parcial, que de facto se producía, fuera susceptible de ningún tipo de compensación,
por dónde fueron los derroteros de la jurisprudencia a la hora de analizar indemnizaciones. Pues fueron por la vía de identificar estas indemnizaciones con un concepto que es totalmente diferente del que tenemos actualmente. Actualmente es daño efectivo acreditado documentalmente con relación causa-efecto. Se paga. En aquel momento las indemnizaciones, incluso hay algún informe del Tribunal de Cuentas que se basó en aquella doctrina, incluso podían, si estaba bien montado, podían compensar lo que se denominaba lucro cesante, que no dejaba de ser una especie de dedicación al cargo pagado por la puerta de detrás. Esta era un poco la situación. ¿Y por qué decía que, en mi opinión, se hizo un flaco favor? Porque todavía estamos sacando jurisprudencia del concepto de las indemnizaciones basadas en aquellos tiempos, cuando el concepto de indemnizaciones de entonces y el de ahora no tiene nada que ver. De vez en cuando, y cito al Tribunal de Cuentas, por ejemplo, no ahora, pero sí hace, me parece, unos 5 o 6 años, todavía se veía alguna reflexión sobre el concepto de indemnización que compensaba estas cuestiones. Por último, pues esta ley, y ya lo dejamos, pues dejó los primeros cimientos para la incorporación de medidas de transparencia, medidas de transparencia muy incipientes respecto del tema que estamos comentando. Al tema de las retribuciones, el legislador tardó en llegar, pero luego no dejó de tocarlas. Y es porque, evidentemente, la formulación del modelo tenía muchas carencias. Y fijaros, no sé, nunca lo había hecho, pero me ha dado por contar las modificaciones que ha sufrido a lo largo de estos años la Ley Básica de Régimen Local y por contar las que han tenido alguna incidencia en el artículo 75 en general, porque el artículo 75 es tan largo que regula muchas cuestiones que no tienen que ver todas con el ámbito retributivo. Bueno, pues de 39 ocasiones en que el legislador ha modificado esta ley, es decir, tenemos absolutamente una legislación local tanto a nivel básico como a nivel autonómico llena de retales que reclama a gritos una actualización a los tiempos actuales que, tal y como están las cosas, me parece que va a volver a decaer. Van dos planes normativos de Cataluña que se prevé la aprobación de la nueva ley de gobiernos locales y no sé si en este qué pasará. Bueno, pues de estas modificaciones, el legislador ha dedicado 6 a este artículo en concreto. 3 no vamos a entrar porque van relacionadas con la parte pasiva de este régimen, que es todo el tema de las relaciones de bienes y actividades que están obligados a formular. No entro y de los registros correspondientes en los que se inscriben. Pero hay 3 modificaciones que la suma de todas ellas nos han hecho llegar hasta donde estamos, que también, en mi opinión, os lo digo, a mí me parece que todavía no estamos en el tramo final, o al menos a mí me gustaría que nos estuviéramos en el tramo final, porque considero que hay alguna cosa por aclarar y que cuando llegue el momento, yo lo único que os diré en relación con estos extremos, estas cosas que he dicho antes con tan poca formulación, os diré mi opinión, pero es una opinión, falta mucho para la seguridad. Se modifica la ley en el año 1999, también nos sonará ya chino, pero esta es la ley que intentó implementar en la legislación local lo que se llamó en aquel momento el pacto local. Ni entro, pacto local que todavía, en mi opinión, no se ha implementado en su totalidad. ¿Y esta ley qué hizo? Pues introdujo una modificación muy puntual con el objeto de prever también la dedicación parcial de los electos, pero con tan mala fortuna que reguló la dedicación parcial y la sometió al mismo régimen de incompatibilidades que la dedicación exclusiva. Con lo cual, pues no hace falta que hagamos muchas reflexiones para ver que no solventaba para nada el problema. Un año y medio después, se produce otra modificación legislativa
que da pasos, en mi opinión, importantes. La primera acaba con el concepto de dedicación exclusiva como dedicación preferente de los electos que tengan un régimen de dedicación total, de dedicación exclusiva. Con lo cual, aquellas previsiones del artículo, lo digo porque también todavía a veces se sacan a colación del artículo del Roth, no las podemos seguir interpretando de la misma manera, porque nos han dicho que los electos que desempeñan sus cargos en régimen de dedicación exclusiva, tienen una incompatibilidad, luego veremos el alcance, tienen una incompatibilidad radical, ¿eh? La dedicación exclusiva ya obedece al concepto, es radical, no hay actividades marginales. Es más adelante les van a someter a los miembros de las corporaciones locales en régimen de dedicación exclusiva a la aplicación de la ley 53/84, otra ley que también necesita sus retoques. Por tanto, mediante una remisión legislativa es incompatibilidad total. ¿Qué quiere decir? Pues que un electo en régimen de dedicación exclusiva pues puede hacer lo que un funcionario en régimen de dedicación exclusiva, lo que dice el artículo 19, que son actividades de administración del patrimonio familiar, dar unas cuantas horas de clases, dar una conferencia y cosas así. No me paro. Eliminó la incompatibilidad de la dedicación parcial, ¿eh? O sea, por tanto, la dedicación parcial con régimen de incompatibilidad absoluta duró un año, afortunadamente. Y reguló el concepto de asistencias, con lo cual creó otro nivel de dedicación, un tercer nivel, que es el de no dedicación, es decir, sin dedicación específica. Porque las personas que ocupan cargos electos y que no están en régimen de dedicación exclusiva y en régimen de dedicación parcial, no es que no se dediquen al cargo, simplemente no tienen reconocido un régimen de dedicación específico. Por tanto, para mí se genera un tercer nivel de dedicación. Aquí esta ley es la que modifica el concepto de indemnización. Lo hace más acorde con el concepto gramatical de la indemnización, que es la compensación por daños efectivos, daños o perjuicios efectivos causados, y que, bueno, pues digamos que los aspectos más normales pues son los gastos de viaje, de manutención. Un gasto muy específico que ha cobrado mucho protagonismo en los últimos años es, dentro de este concepto de indemnizaciones, son los gastos para asistencia jurídica cuando se ven involucrados en algún tipo de proceso judicial como consecuencia del ejercicio del cargo. Es decir, obedece al concepto gramatical de indemnización, no de retribución encubierta. Y luego, como última ley, que es la que nos... No quiero decir que nos ha cerrado el sistema, yo todavía confío que haya más modificaciones, pero es la que nos ha configurado el sistema legal que tenemos de retribuciones de los electos locales en estos momentos, el sistema vigente. Y es una ley que, aunque yo tengo que hablar de electos estrictamente, no puedo sustraerme de hablar de... Bueno, es una ley que, como todos sabéis, fue muy contestada. Tenéis al final de la diapositiva las sentencias del tratamiento constitucional que ha hecho el Tribunal Constitucional de la ley básica. Fijaros, de 12 pronunciamientos, más del 50% corresponden a estos artículos, afectan a estos artículos, a los artículos que regulan el régimen de dedicación y el régimen de retribución, pero si os fijáis por las fechas, casi todas las sentencias son de la RSAL. Casi todas las sentencias ahí. Por tanto, no merece la pena ni pararnos. La RSAL tuvo muchísimas consecuencias. Unas puramente teóricas, porque la mirada para atrás de todos estos años te lleva a considerar que algunas ni se han cumplido y no ha pasado nada. No quiero decir con esto ni quiero entrar. Muchas que han tenido una gran incidencia en los entes instrumentales en la medida de las famosas políticas de redimensionamiento,
Pero también esta ley introdujo importantes consecuencias tanto respecto del régimen de retribuciones e ingresos de los electos locales como de los directivos de los entes instrumentales. Os decía, esto lo pasaré muy rápido, pero por si acaso no me da tiempo a hacer el apunte, es un mero apunte. Empezando por este último tema, pues se impuso a todos los entes locales la obligación de poner un cierto orden a los entes instrumentales en el sentido de normalizarlos, de clasificarlos en función de las características de estos entes, volumen de negocio, número de personal. Bueno, aquí tenéis el tema. Impuso a la administración la obligación de clasificar estos entes por parte del Pleno en tres categorías. Y esta clasificación, como sabéis, que afectaba a todo tipo de entes instrumentales, pues llevaba inherente tres consecuencias. En primer lugar, un número máximo de miembros de los consejos de administración o órganos de gobierno equivalentes. La primera consecuencia directa. En segundo lugar, la obligación de determinar de una manera clara, yo no sé si se ha cumplido, yo creo que no se ha cumplido en muchos casos, su estructura directiva, en el sentido de establecer un número máximo y mínimo de directivos que podían tener. Se le escapó a la reforma obligar a una definición concreta de directivo de entes instrumentales, sin lo cual no vale para nada. Hay veces que se utiliza el término directivo meramente de forma gramatical, aprobamos el organigrama y nombramos a todo el mundo director de algo, pero no estaba hablando de la ley de esto. Y en tercer lugar, establecía una estructura más o menos uniforme mínima y una cuantía máxima de las retribuciones de los directivos, es decir, una vez clasificados que iban a tener que cumplir unos mínimos y máximos establecidos por la Ley de Presupuestos Generales del Estado. Bueno, no quiero entrar mucho, sabéis que la mínima estructuración que tenían que tener sus retribuciones era entre básicas y complementarias, poca imaginación del legislador, porque suena exactamente igual que las retribuciones del personal al servicio de los entes locales desde hace muchos años, pero la obligación como mínimo de contemplar retribuciones que del puesto las llamaba complemento del puesto y complemento variable con el objeto de diferenciar las básicas, las fijas, establecidas y garantizadas, las del puesto de trabajo en función proporcional a las funciones y el complemento variable en función de el cumplimiento o no de objetivos que tenían que cumplir. Introdujo esta ley otra cosa importante respecto de los entes instrumentales a este nivel de directivos, que es la publicidad y absoluta transparencia en las sedes electrónicas de la composición del Consejo de Administración, de los currículums profesionales de las personas que conforman los consejos de administración, las retribuciones y con la obligación de incorporar, incumplida muchas veces, en las memorias de cuentas anuales el importe de las retribuciones de los directivos, de estos directivos. Bueno, ¿cuál fue el problema? Y aquí también cerramos el paréntesis, porque creo que es un tema que lo mismo puede o no tocar el ponente siguiente. Se le olvidó a la ley, estableció un deber de adaptación de todos los entes instrumentales, con lo cual hacía depender de los propios entes locales instrumentales la obligación de cumplirla, con lo cual si no se hacía esta adaptación, esta clasificación, se quedaba todo exactamente como estaba antes. Y en algunos casos, si se hacía, estuvo colocado un tiempo. A mí esto me recordaba al tema de los inventarios, cuando por fin se consigue una inversión para actualizar y racionalizar el inventario y al cabo de 4 años miras para atrás y te da muchísima pena porque ha sido una gran inversión que se ha quedado obsoleta muy rápidamente. Bueno, este es un poco el estado de la cuestión.
¿Qué pasa con la retribución si los ingresos de los miembros electos a partir de la ARSAL? Esta es la ley que auténticamente crea por primera vez, mejor o peor, pero crea por primera vez límites retributivos. Porque el legislador llevaba 20 años, más de 20 años, diciendo dentro de los máximos establecidos por las leyes. No había habido nunca jamás máximos establecidos por las leyes. Es de aquellas normas un poco falaces. Es como cuando la ley orgánica del régimen electoral te dice que no puedes ser concejal si te han apremiado judicialmente deudas contra el ayuntamiento. Eso es imposible. Siempre te apremian administrativamente cosas de estas que a veces tiene el legislador. Por tanto, a partir del ARSAL, esta es la foto fija de las retribuciones de los electos locales y vamos a ver cómo tienen incidencia en la foto que tendrían que tener más definida los entes instrumentales. El sistema de los derechos económicos de los electos locales pivota sobre dos elementos: el reconocimiento de una dedicación y el reconocimiento de unas paralelas retribuciones u otros conceptos. Ya veremos ahora. Y los conceptos son retribuciones, asistencias e indemnizaciones. Aunque hay importantes, considera que es muy relativo considerar, ya veremos luego, que las asistencias no tienen carácter retributivo. No tienen carácter retributivo. Los tribunales han dicho que no lo tienen, pero dicen no tienen naturaleza retributiva. ¿Por qué? Porque no son periódicas en el devengo, ni son fijas en la cuantía necesariamente, porque dependen de la asistencia efectiva a los órganos, pero tienen naturaleza compensatoria, con lo cual están compensando, en cierto modo, también una dedicación al cargo, no una dedicación de delegaciones, ni una dedicación, sino la dedicación que implica asistir a determinados órganos colegiados. Ahora volveremos a las asistencias. Unas retribuciones que son estrictos en sus retribuciones porque son como las nuestras, fijas en su cuantía, periódicas en su devengo, y para ello es necesario que se desarrolle el cargo en algún régimen de dedicación específico, dedicación exclusiva o dedicación parcial. Y un régimen de indemnizaciones que, como os decía antes, obedece ya al concepto estricto de indemnización, relación causa-efecto entre el de mérito patrimonial, porque tienen que ser cuantificados, y el ejercicio del cargo. Si no derivan directamente del ejercicio del cargo, evidentemente no pueden ser compensadas. La relación causa-efecto se coloca en un grado de protagonismo similar a las indemnizaciones en la responsabilidad patrimonial. No hay que tener la obligación de soportarlo también. Volvemos a las asistencias. Las asistencias se configuran, bueno, os he querido poner, no os he enviado la presentación, es un guión, pero haré que os la envíen. Os he querido poner, todas las referencias de las que yo me he valido para intentar, porque sinceramente os he de decir que cada vez que después de un tiempo tengo que tocar el tema, no desde el punto de vista de la aplicación cada cuatro años, sinceramente, Es un tema que me suscita constantemente nuevas dudas, con lo cual siempre me mantiene en una situación de inseguridad constante. Cuando hay el establecimiento del cartapacio municipal, somos más autómatas, venimos de lo que hemos hecho, pero cuando lo tienes que analizar desde un punto de vista de la reflexión, pues sinceramente soy un mar de dudas. Implica la concurrencia efectiva a las sesiones de órganos colegiados, no unipersonales. Reuniones, que me llama el alcalde, que no. Órganos colegiados, que determine el pleno. Órganos colegiados, bueno, yo hablo en términos municipales, de la corporación, que determine el pleno. Luego, el hecho de que haya un órgano colegiado, independientemente de que sea decisorio o no decisorio, esto no marca el régimen jurídico de la sujeción,
No por eso tiene que llevar aparejado una asistencia. Es un régimen que establece con una cierta importante discrecionalidad el pleno. Con lo cual han perdido su carácter sancionador, porque si no hay asistencia efectiva no se devenga esta dieta, mientras que en la legislación precedente pues lo que había era un régimen de sancionador por parte del alcalde para quien faltaba en determinadas circunstancias sistemáticamente a las sesiones. Tampoco lo vi nunca aplicado, con lo cual me parece más correcta esta solución. No se ha de desarrollar el cargo en régimen de dedicación exclusiva ni parcial. Por tanto, las asistencias, luego hablaremos, estamos en el corazón del ente local, no hemos salido de él todavía. Por tanto, son tres regímenes, como os decía antes. En términos de igualdad de los electos. Quiero concretar esta igualdad. Os pongo sentencias, pero quiero concretar esta igualdad. No se puede adoptar una fórmula fraudulenta en el acuerdo plenario que lleve a una solución que implique que determinados miembros del órgano no cobran asistencias. Es esa igualdad a la que me refiero. ¿Por qué? Porque si bien el Tribunal Supremo inicialmente se decantó porque no podía haber diferencias en cuanto a sus miembros, por ejemplo, una comisión informativa, no podía haber diferencias en cuanto a sus miembros respecto pues, de la presidencia y los vocales, por poner un ejemplo. Lo cierto es que posteriormente esto se ha ido relajando y, de hecho, hay una sentencia del Tribunal Superior de Justicia que admiten. Por eso digo que la naturaleza jurídica no retributiva es muy discutible que no la tenga, porque realmente estas sentencias se fundamentan en el hecho de que tiene un peso mayor quien tiene que convocar el órgano, quien tiene la responsabilidad de dirigir las deliberaciones, etc. Claro, contra esto se alegaba, bueno, pero es que esto ya puede ser objeto de una dedicación parcial o no. O no, porque nadie está obligado a que por el hecho de que tengas una delegación de la presidencia de la Comisión Informativa tengas garantizado el reconocimiento de una dedicación parcial. Por tanto, esto sí que ha ido cambiando con el tiempo y, bueno, realmente el Tribunal Supremo inicialmente dijo esto, pero ha ido derivando y yo creo que la posición generalizada es la contraria. Y luego, lo que es más importante y lo que no nos dice el legislador, a mí me falta tanto principio, tanta racionalización, me falta una cosa, que no nos hubiéramos tenido que inventar, no nosotros, pero sí la jurisprudencia, la aplicación del principio de proporcionalidad. Es una regla de sentido común que un concejal en régimen de dedicación parcial no puede tener una retribución mayor que un concejal en régimen de dedicación exclusiva. Pero es que es una regla de mucho más sentido común que la suma de percepciones de asistencias no puede equipararse a las retribuciones de los que desempeñan las funciones en régimen de dedicación exclusiva o parcial. Y por ahí morirá. Con lo cual, estamos hablando de decisiones del Pleno de carácter necesariamente muy motivado, muy motivado. Sigamos. Claro, van en relación, como de directa relación, como decíamos antes, a un régimen de dedicación específico. Y este régimen de dedicación, como decíamos, era exclusiva, parcial o sin ningún tipo de dedicación reconocida, que es cuando se genera el derecho a percibir las asistencias. Seguimos en el corazón del ayuntamiento, no hemos salido todavía los entes instrumentales y las indemnizaciones. La dedicación exclusiva. La dedicación exclusiva, que es exclusiva de verdad, pero ya veremos luego que depende para qué un poco menos. La dedicación exclusiva da derecho a percibir retribuciones periódicas y fijas en la cuantía dentro de unos límites que, como decía antes, la ARSAL ha establecido de forma indirecta mediante su remisión
a las retribuciones de un secretario de Estado y a las previsiones de la ley de presupuestos. Por cierto, en el año 2014 nunca pensé que era tan difícil buscar en tiempos ya de transparencia cuáles eran las retribuciones de un secretario de Estado. Imposible, imposible. Sumarlas todas, imposible. Con lo cual, pues menos mal que el legislador utilizó la técnica de la ley de presupuestos. Siga. Bueno, estos concejales, hay un dato, esto fue objeto de críticas en un sector por considerar que se profesionalizaba la política. La política, en mi opinión, no es una profesión, eso está claro, pero eso no quiere decir que las personas que tienen que dedicar su tiempo en forma exclusiva no tengan que ser compensados, llámalo usted. Por tanto, pues tienen que estar dados de alta en Seguridad Social y aunque después de muchos avatares con derecho a prestación por desempleo en los términos que actualmente están regulados. Es incompatible esta dedicación y está sometido al mismo régimen de incompatibilidad, decía antes, que la Ley 53 del año 84 establece al personal al servicio del sector público. Por tanto, las mismas exactamente que nosotros. Y, por tanto, también es incompatible con la pensión de jubilación, que tiene que quedar en suspenso. Bueno, el mismo régimen jurídico. Si nos encontramos en alguna situación de dos puestos incompatibles, tenemos que optar. Por tanto, evidentemente, si se opta por el cargo, pues la jubilación queda en suspenso. Se acabó la actividad preferente. Por tanto, solamente se les permite las de el artículo 19 que comentaba antes. El legislador, que esto nos va a llevar luego a otra reflexión respecto a los entes instrumentales, el legislador se ocupa de hablar de las entidades locales, pero no nos determina si se refiere a todas o a las territoriales. Es decir, lo cierto es que solamente habla de municipios, provincias, islas y entes equivalentes de las comunidades autónomas. Pero lo cierto es que utiliza el término entes locales sin adjetivo y además incorpora todo este régimen jurídico en el estatuto del electo local, con lo cual difícilmente podemos considerar que estrictamente se refiera solamente a los entes locales de naturaleza territorial. Por tanto, lo primero, como yo creo que la ley estaba pensando en otra cosa, pero dibujó algo más indeterminado, pues se acuerda de decir que evidentemente no se puede, que para mí no hacía falta que lo dijera, no se puede estar en régimen de dedicación exclusiva en la Diputación y en el Ayuntamiento. No, si tiene un régimen de dedicación absoluta, pues ya está, no hace falta que lo diga ni en la Diputación ni en ninguna otra parte. No puede percibir asistencias por los órganos colegiados de la misma corporación. Aquí quiero hacer dos reflexiones. Si cogemos el artículo 13.6 del ROF, yo no sé si era querido, bueno, debió ser querido, porque el ROF desarrolla la ley, pero claro, la modificación del ARSAL es de años después del ROF. Pero lo que está claro es que actualmente, y es opinión mayoritaria, un concejal en régimen de dedicación exclusiva no puede percibir asistencias por los órganos de asistencias por los órganos de la corporación, pero sí por los órganos colegiados de sus entes instrumentales. Es más, hay una sentencia que además añadió: el Consejo de Administración de una sociedad no es un órgano colegiado de la corporación. Con lo cual todavía nos cierra más el círculo, porque si lo declara compatible con los órganos colegiados de la corporación y ya tenemos el ejemplo de que órganos que como los consejos de administración son rectores de entes instrumentales son compatibles, pues no podemos discutir mucho. Mi opinión particular,
absolutamente particular, pero no es lo que yo aplicaría. Mi opinión particular es que la voluntad del legislador se dibujó muy mal, no tuvo en cuenta lo que había escrito. Y esto va a ocurrir en dos ocasiones. Va a ocurrir cuando en el momento del Arsal y va a ocurrir cuando establezcan las limitaciones. ¿Por qué? Porque a mí me da la sensación de que el espíritu de la norma era que en el ámbito del sector público de ese ente matriz no se deberían percibir más retribuciones cuando estás en régimen de dedicación exclusiva. A mí me parece que esta era la naturaleza de la norma, no es la solución. Por tanto, hoy por hoy, y mientras no se disponga lo contrario, no pueden percibir asistencias por ir a la Junta de Gobierno, pero podrían percibir asistencias por ir a un órgano, al órgano rector de una asamblea, de un organismo autónomo, por ejemplo. Por tanto, bueno, pues no podemos perder de vista cuál era el objeto como un mantra del Arsal, la racionalización económica, principio de eficiencia, sobre todo económica. Era todo económico en aquellos años, una preocupación de esa naturaleza. Y, evidentemente, pues con mucha más razón, pueden percibir asistencias de órganos colegiados de otros entes instrumentales que no sean propios ni dependientes. El caso pues paradigmático es la relación municipio-diputación o municipio-comarca o municipio-área metropolitana. Esto unido a que, así como las retribuciones tienen establecidos unos límites máximos y unos mínimos, las asistencias no tienen establecidos ningún tipo de límite. Y el único es la aplicación del criterio de la ponderación de la proporcionalidad. ¿Vale? Ni que decir tiene que hay entidades en las que la asistencia a una sesión del Pleno es muchísimo más poderosa que una dedicación parcial al 75% de un ayuntamiento. O sea, que me estoy refiriendo un poco a eso. Vamos con la dedicación parcial. La dedicación parcial es la mínima necesaria que determina el Pleno, con lo cual solamente tenemos la ponderación del principio de proporcionalidad y el respeto por el principio de que no sean acuerdos en fraude de ley. Por ejemplo, dedicaciones parciales al 95%. Fraude de ley como la copa un pino. Incluso más abajo, diría yo, pero no me atrevo a ir más allá. ¿Por qué? Porque en el fondo, bueno, yo creo que también tiene un poco de culpa el legislador. Hay veces que es porque ahora mismo ya no es incompatible. Cuando la dedicación parcial era incompatible, tenía alguna razón detrás. Ahora la razón a veces, bueno, se me ocurre que podría ser que en el régimen de dedicación parcial no se establece el alta en la seguridad social como un derecho renunciable. Si yo lo tengo cubierto, ¿puedo renunciar? No, es obligatorio, con lo cual, pues evidentemente, si tenemos a un concejal con asistencias que le equiparen a una dedicación parcial, nos ahorramos la seguridad social. Es una reflexión que puede pasar por alguna cabeza. Por tanto, otro tema que a mí me llama poderosamente la atención cuando estamos hablando de dedicación política. El Pleno ha de determinar una dedicación. A mí me parece mucho más lógico una responsabilidad. Porque ¿qué significa que un concejal esté al 40% de la jornada laboral? O que tenga que venir al ayuntamiento un número de días o un número de horas. Sinceramente, me parece que además no les hace justicia, porque salvo honrosas excepciones que simplemente vienen muy poco, pero son muy excepciones, normalmente los electos dedican muchas más horas, incluidos los que no tienen ningún tipo de dedicación, con lo cual me parece un elemento que además para mí es distorsionador. Para lo único que valdría, se me ocurre, es para calibrar en caso de compatibilidad con otra actividad de un electo en régimen de dedicación parcial, aquello de los tiempos, de las jornadas. No sé, pero yo creo que eso tendría que ir por la vía más de la regulación de las incompatibilidades que por la vía de la dedicación. La dedicación parcial requiere una motivación muchísimo más
muchísimo más trabajada. Debe obedecer a la asunción de responsabilidades y funciones que no tienen otros. La ley habla de presidencia, vicepresidencia, de órganos colegiados, de la naturaleza que sean, sobre todo delegaciones de la alcaldía, para mí es el grueso, pero también responsabilidades. O sea, está clarísimo que puede haber otras responsabilidades. Luego, no son números clausus. Está abierto a que seamos capaces de justificar cuál es esa mayor dedicación y responsabilidad que tienen respecto del resto de miembros de la corporación. Tanto en el caso de la exclusiva como en el caso de la parcial, es compatible con la percepción de indemnizaciones, lógicamente. Sí, me paro, luego no voy a llegar. El tema de la compatibilidad. Ahora mismo, un concejal o una concejal en régimen de dedicación parcial es compatible, por tanto, se supone, partiríamos de la base de que estarían sometidos al mismo régimen jurídico con independencia de dónde fuera la segunda actividad. Esto no es así. Esto no es así porque, bueno, porque tenemos leyes muy antiguas y que no acaban de, muchas veces, son producto de remisiones legislativas y no acaban, es decir, chirrían constantemente. Si tenemos un concejal que pide compatibilidad de una dedicación parcial con una actividad en el sector público, se le aplica la ley 53 del 84 porque está dentro de su ámbito de aplicación, no como concejal. La ley de incompatibilidades no incorpora dentro de su ámbito de aplicación a los concejales. Solamente habla de los concejales para decir, de las actividades que habla esta ley, las actividades derivadas de los cargos locales también se cuentan, nada más. Pero no están dentro de su ámbito de aplicación. Con lo cual, ese concejal, ¿qué tendríamos que hacer? Pues lo que dice la ley de incompatibilidades para nosotros tiene que pedirla, la administración donde desempeñe su función principal, ya arduo trabajo saber cuál es la principal en el caso de un concejal y una universidad, por ejemplo. Y bueno, pues se rigen las reglas que establece la ley de incompatibilidades. Concejal que pide la compatibilidad para el sector público. Para el sector privado no hay reglas específicas porque no le es de aplicación la ley de incompatibilidades. Y tenemos que recordar que la ley de incompatibilidades es una ley limitadora, con lo cual, ojo con las aplicaciones extensivas. Nosotros, un poco lo que se nos ocurrió, porque además se dio la circunstancia de que se pedía a la vez por un concejal que iba a simultanear su actividad en la universidad con otro que lo simultaneaba en una empresa privada, es que para que tuvieran una sensación de igualdad de trato, pues al concejal que trabajaba en el sector privado, lo que hacía el pleno es adoptar un acuerdo, es decir, lo comunicaba y un poco lo que aplicábamos era el deber de los concejales de comunicar a la corporación cualquier actividad que pudiera tener algún tipo de relación colusoria con su actividad como electo. Entonces, lo que hace el pleno para tratarlos lo más igual posible es constatar que la actividad de este concejal no produce ningún tipo de colusión con la actividad pública. Pero no estamos dejando más que de inventárnoslo, no porque tenga una solución legal. Sigamos. Vamos a ver ahora en conjunto qué características, aquí sí que es todo recogida de jurisprudencia, qué características tienen estos derechos económicos, porque son derechos, están incorporados dentro del estatuto de los electos locales y los estatutos son normas que contemplan derechos y obligaciones. Sí que son derechos. La prueba es que la Carta Europea de Autonomía Local, ya muy, muy, muy antigua en el tiempo, pero ya, como veis en la diapositiva y podéis observar, ya mezclaba, ya hablaba, utilizando la terminología concreta, sin eufemismos, de la posibilidad de remuneración del trabajo. Por tanto, lo que se hace es recoger una provisión de un tratado internacional firmado por España. Es un derecho, pero no es un derecho subjetivo. Es decir, un derecho subjetivo que permita al
potencial titular exigir su cumplimiento. Por eso, pues el caso, además este es un tema que está solventado desde hace muchísimos años con los miembros de las corporaciones locales que eran personal al servicio de la corporación y que como consecuencia de la toma de posesión del cargo quedaban en situación de servicios especiales y estos concejales decían, bueno, pero es que si a mí no me reconoce un régimen de dedicación específica, yo me quedo solamente con los trienios, no me quedo con nada, que es lo único que tengo garantizado. Y el Tribunal Supremo lo dijo, y además a mí me parece que lo dijo de una manera tajante, no puede, la situación personal de cada uno no puede condicionar la potestad de organización del Pleno de decidir estas cuestiones. Y además el concejal siempre tiene la posibilidad de optar, si no le compensa, pues lo que tiene que hacer es renunciar al cargo y seguir como personal. Por tanto, no constituye un derecho subjetivo inherente al cargo público que podamos exigir. Pero tampoco forman parte del núcleo duro del derecho de participación política. Y esto también lo han dicho los tribunales. Es decir, una vulneración en el ámbito del régimen retributivo de los concejales puede ser ilegal o no. Depende, no quiero partir de un ejemplo. Lo que nunca será es vulneradora de un derecho fundamental. Y precisamente en esto descansa la posibilidad de que a los concejales y concejalas no adscritas, producto del transfugismo, no se le puedan reconocer y se haya santificado por el Tribunal Constitucional, que es perfectamente legal y no vulnera el derecho de participación política, que no se les pueda reconocer cuando pasan a esta situación derechos económicos superiores a los que habría tenido de mantenerse en el grupo político en el que estaba antes de pasar a la condición de no adscrito. Por tanto, tampoco son susceptibles de un recurso especial, bueno, del régimen especial, del procedimiento especial judicial de defensa de derechos fundamentales. Pueden dar lugar a vulneraciones, pero son vulneraciones de orden ordinario. Se habla mucho y muchas sentencias encontraréis que utilizan el término discrecionalidad del Pleno, discrecionalidad del Pleno, y es verdad, tiene un gran marco de discrecionalidad, pero con limitaciones, y no solamente las derivadas de la arbitrariedad, que como sabemos es el límite a toda discrecionalidad, sino las derivadas a que ha de obedecer a algo. No es un capricho decidir quién o no, cuántos, ha de obedecer algo, tiene que tener una fundamentación y parte de la doctrina, yo esto lo comparto plenamente, por ejemplo, Thomas Fon considera que además tiene que haber una, en esas funciones, en esas responsabilidades, tiene que haber una cierta continuidad, es decir, no se le puede encargar a alguien una cosa puntual y ponerle una dedicación y una retribución, sino que tiene que ser una responsabilidad, como aquel que dice, de mandato. El posible carácter retroactivo se ha discutido mucho. Tenéis ejemplos de que se admite, se puede admitir. Evidentemente, lo que no se puede admitir es contra ley. La ley de procedimiento administrativo para todos los actos establece que siempre y cuando, al momento que se retrotraigan, existan los elementos de hecho que fundamentan su aplicación y, por tanto, ocurre lo mismo. Yo no tengo ninguna duda con el alcalde. ¿Por qué? Porque el alcalde es alcalde desde el día de la Constitución, desde el día que toma posesión. Mejor dicho, que normalmente es el día de la Constitución. No tengo dudas de que sería legal un acuerdo de establecimiento de las asistencias que estableciera ya el carácter retroactivo de las asistencias del Pleno a la sesión constitutiva. Yo no le vería problema. Sí que le vería problema apagarlo sin que en el acuerdo de determinación de las retribuciones se hubiera establecido ese carácter retroactivo. Ahora bien, a los concejales y concejalas que reciben delegaciones, pues no puede tener carácter retroactivo la retribución parcial. ¿Por qué? Porque bueno, salvo que se les den las responsabilidades y se tarde un montón luego en hacerlo, pero si no, no puede todo derivarse el día de la constitución del ayuntamiento, porque en aquel momento
en aquel momento no se daban todavía los supuestos de hecho que van a fundamentar esa retribución. Y desde luego, en lo que ha sido muy trabajado por los tribunales, lo que quiere decir que se ha intentado muchas veces, es establecer el nivel de retribuciones mediante la aplicación del principio de proporcionalidad con la representatividad de las fuerzas políticas. No, porque no indemniza, no retribuye un grado de implantación de una determinada opción política en la entidad local, sino las responsabilidades. Y tú puedes tener un nivel de representatividad muy importante y no ninguna responsabilidad. Por tanto, esto se ha utilizado, ya no me acuerdo cuál de estas sentencias, pero esto se ha utilizado, me parece que era el ayuntamiento, creo, no estoy segura, creo que es el ayuntamiento de Leganés, lo que no me acuerdo es en qué año, pero el ayuntamiento de Leganés lo que hizo es coger el régimen retributivo y decir, el partido tal tiene tal porcentaje de representatividad, plaf, el partido tal, plaf. Y esta fue la sentencia que precisamente aclaró que no se pueden hacer o adoptar acuerdos que lleven a la conclusión que determinados concejales, miembros de un órgano, no tienen ninguna posibilidad de percibir asistencias. Bueno, lo pongo como referencia por si alguien tiene curiosidad por esta cuestión, porque es de sentido común que no es proporcional a la representatividad. Aunque un poco están evolucionando los tiempos, que yo no me atrevería a decir que pasados unos cuantos años no acabe siendo, porque está pasando, por ejemplo, con el tema, y no lo critico, está pasando, por ejemplo, con el tema del personal eventual, que el personal eventual es personal de confianza del alcalde que los nombra, pero ahora se nombran, es más, es uno de los temas que se negocia con los grupos, la posibilidad de que tengan un asesor, con lo cual el alcalde acaba, es un poco una contradicción, pero los alcaldes acaban nombrando personal eventual que no son de confianza del alcalde, sino de confianza de quien le propone al alcalde. Pero bueno, insisto que no me parece mal porque es una manera, pero quizá la regulación se tendría que adaptar, porque es una manera realmente mucho más eficiente de facilitar medios a los grupos políticos, las cosas como son, que cuando se les facilita de la otra manera. Bien, todo esto, como os he hablado, a partir del ARSAL tiene unas limitaciones. Unas limitaciones máximas. Una limitación en cuanto al número de miembros de la entidad local que pueden estar en el régimen de dedicación exclusiva, pueden ser estos o pueden ser más o menos, quiero decir. Pero bueno, a mí me llamó la atención que viniendo de la ley de racionalización y sostenibilidad, y de aquel momento del mantra económico, pues no sé, yo lo primero que hice es hacer la cuenta de mi ayuntamiento, que reconozco que siempre he tenido muy poco personal eventual y las dedicaciones, pero en personal eventual y en las dedicaciones se multiplicaba exponencialmente. Es decir, que el legislador tiró realmente, en mi opinión, por lo alto. No admite ningún tipo de discusión la escala. Se plantea el problema. Se planteó, de hecho, fue al tribunal. Yo creo que esto está mal puesto. Yo diría que esta sentencia es del Tribunal Constitucional. Me acabo de dar cuenta. Creo que es del Tribunal Constitucional, no del Tribunal Supremo. Lo corregiré antes de enviároslo. Pero el tema que se suscitó es el de los municipios que tenían menos de 1.000 habitantes. ¿Por qué? Este tema se llevó al Tribunal Constitucional porque consideraban que se vulneraba el principio de igualdad y el principio de autonomía local, porque en qué condiciones desarrollaban sus funciones. Y el Tribunal Constitucional, la verdad es que no estuvo por la labor. A mí me parece que es poco realista, porque la lógica de las sentencias, que en el ámbito doméstico tiene mucho sentido, cuanto más pequeño, menos trabajo, es verdad. Yo creo que no opera siempre en el tema de los municipios. Hay municipios muy pequeños con problemas muy grandes, con problemas muy grandes, y yo sinceramente no lo acabo de ver, pero bueno, ya está. Adoptó una regla
que es todo va referido a municipios. Otra de las dudas que se suscitó sobre la aplicabilidad a los entes a las entidades locales no territoriales, pues claro, una mancomunidad o un área metropolitana no tienen población. La población es un elemento de las entidades locales territoriales, ¿eh? Va referido a esto, pero de cara a las diputaciones establecen una regla que tiene una lógica aplastante, y es que el presidente o los cargos de la diputación en régimen de dedicación exclusiva, o el número, perdón, de miembros de la diputación en régimen de dedicación exclusiva, pues tiene que ser como mínimo, ya que es una asociación de municipios, el del municipio mayor. Aquí no cabe nada que decir. Sí, seguiremos hablando de los pobres alcaldes de menos de, que saldrá otra vez, de menos de 1.000 habitantes. Paralelamente se establecen unas reglas de limitación de los importes de las retribuciones, que responden, porque lo ha dicho el Tribunal Constitucional, o sea, yo esto no, a el principio de eficacia en los recursos públicos y estabilidad presupuestaria, lo que os decía. Sí, pero bueno, por ejemplo, Cornellá, de haber querido, hubiera encarecido ostensiblemente las partidas presupuestarias para dedicación a los concejales y para personal eventual, ¿eh? O sea, que tiraron hacia arriba. Inicialmente, estableciéndolo en las retribuciones de un secretario de Estado, estuvimos muchos a la casa de ver cuánto cobraba, y luego, a partir del año 14, la ley de presupuestos ya estableció estas escalas y las ha venido estableciendo cada año. La última es la de la ley de presupuestos para el año 2023, que establece pues estos criterios en función de la población de derecho del municipio, y por tanto pues partiendo de los datos de la cifra de población aprobados y publicados cada año. Lo que no quiere decir que cambie el régimen cada año, ¿eh? Quiere decir que cuando se establecen, se parte de la cifra de población en aquel momento vigente, con la misma regla de que en el caso de las diputaciones pues se equipararán a las alcaldías del municipio más poblado. Y aquí volvemos con las limitaciones de los municipios de, voy a correr un poco más, de 1.000 habitantes, porque está claro que no pueden tener dedicación exclusiva, que no ha prosperado su pretensión ante el Tribunal Constitucional, pero fijaros, pueden tener dedicación parcial excepcionalmente. Esta palabra no la olvidemos. Yo siempre estoy diciendo por ahí, siempre que puedo, que los adverbios en las normas son muy peligrosos, ¿eh? Y excepcionalmente es peligrosísimo, porque quiere decir que tienes que demostrar que es la única solución posible, ¿eh? Más o menos. A diferencia del resto de ayuntamientos, en los que hay que aplicar a la proporcionalidad y evitar el fraude de ley al determinar los porcentajes y al determinar las cuantías, aquí el legislador ha impuesto unas tajantes. Es decir, en los municipios de menos de 25.000 habitantes, la regla es que no cobra nadie nada, ni nadie está en dedicación exclusiva. Nada no, porque están las asistencias, ¿eh? Pero que no hay régimen de dedicación específico. Y la excepción es que si lo ha de haber, tiene que ser en tres niveles. O al 25% de no se sabe qué, o al 50% de no se sabe qué, o al 75% de no se sabe qué, ¿eh? Por tanto, se supone que el ayuntamiento lo haría. Claro, esto al principio, como claro, tampoco recibimos la ley de ración de la sal, vaya, con mucha alegría los municipios, pues en aquel momento, claro, la crítica feroz era que bien, un municipio de 1.000 habitantes no puede tener un concejal en régimen de dedicación exclusiva, que por la población, si vamos a la escala anterior, cobraría unos 46.000, tendría que ser menos si seguimos la escala. En cambio, no tiene límites al régimen de dedicación parcial. Decía, bueno, pues tres concejales de este ayuntamiento en régimen de dedicación parcial al 75% sale mucho más caro. Bueno, afortunadamente no. Estábamos claramente enfadados con la ley, porque eso es un fraude de ley. Y además, ahora vuelvo al adverbio,
si es excepcionalmente, difícilmente en un municipio se hace, pero en un municipio de menos de 1.000 habitantes pueden poner a varios concejales en régimen de dedicación parcial del 75%. Que estén no quiere decir que pueda estar, quiere decir que no ha llegado a los tribunales, pero yo estoy convencida que en un municipio de 1.000 habitantes, tres dedicaciones parciales al 75% es recurrido y estoy convencida que sistemáticamente acuerdo anulado. Esta es un poco la situación. Yo creo que esto que acabamos de hablar, pero volveremos sobre ello, es, bueno, esto es aplicable a todas las entidades territoriales sin duda ninguna, con la regla, tanto para la comarca como para la diputación, de aplicar el régimen del municipio más de mayor población. Es más discutida su aplicabilidad a las entidades no territoriales y ahora iremos a esta cuestión. No me paro en el procedimiento, solamente en algún tema curioso. Evidentemente, la regla de la sacrosanta consignación presupuestaria suficiente es de cajón. La ley parte de la base de que el Pleno determina los puestos que se cuántos y en qué régimen se desarrollarán en régimen de dedicación exclusiva y cuántos en régimen de dedicación parcial y las retribuciones, y es al alcalde al que le corresponde realmente la asignación. Pero yo creo que el sistema debe ser invertido, porque en función de la organización desconcentrada de sus funciones que hagan alcaldes y alcaldesas, el Pleno valorará qué régimen de dedicación es necesario poner. A mí me parece más correcto. No es lo que dice la ley. Nosotros lo que hacemos es, se hacen todas las delegaciones, todos los nombramientos, todas las desconcentraciones, y luego llega el Pleno y aplica. E incluso ya el Pleno, porque la propuesta es una moción de la alcaldía, ya pone nombres y nos dejamos de más acuerdos. Pero no está previsto para que el Pleno ponga nombres y soy consciente. Bueno, el régimen de publicidad es sacrosanto, no me paro. Digamos que todas las retribuciones, todas las dedicaciones, todo esto tiene que estar permanentemente publicado como publicidad activa en el portal de transparencia. Evidentemente están sujetas a, por eso decíamos aquello de las asistencias, es un concepto retributivo. Yo me acuerdo que hubo, fue en la Diputación, además me parece que fue la circunstancia de que hicieron varias, hablo de hace mucho, que hicieron varias paralelas a diputados porque no habían declarado las asistencias, las equiparaban a dietas, y evidentemente vino Hacienda y dijo que cotizaban y que tenían que haber sido objeto de retención. Y el tema de las modificaciones posteriores. Habla con motivo de la aprobación del presupuesto. Bueno, porque el legislador está pensando que el presupuesto es el que determina los importes de las consignaciones, pero yo creo que puede ser con motivo de la aprobación o con motivo de la modificación. Lo que es fundamental, como pone la diapositiva, es la motivación. ¿Por qué? Creo que una de estas, creo que debe ser esta sentencia, era una sentencia que en un ayuntamiento, mediante un pleno convocado a instancia de la oposición, es evidente que era un ayuntamiento que había perdido el equilibrio político, la oposición plantea un pleno por urgencia cuyo punto es modificar el régimen de retribuciones. ¿Y qué hacen? Le recortan a la alcaldesa un 30% de las retribuciones. Pero no cambian para nada más el régimen. Con lo cual, el Tribunal Superior de Justicia, que dice, se pueden modificar para arriba, para abajo, siempre que se muevan en los límites. Pero claro, tiene que estar motivado. ¿Qué razón hay para reducir a la alcaldesa con la misma dedicación, las mismas responsabilidades, sin que haya cambiado nada? También se reducía a unos concejales la retribución, con lo cual se trataba de una modificación carente de retribución. Vamos a trasladarnos, y con esto ya acabamos, a los entes instrumentales, porque por mucho que queramos, hay poco que decir. Hay poco que decir. De todos los que tenemos, esta es una foto solamente, para esto se plantean
tres problemas. Uno, la aplicabilidad. Claro, tenemos entes instrumentales, los dependientes de la entidad local, pero cada uno tiene su naturaleza jurídica. Y dentro de estos tenemos las mancomunidades, que son entidades locales, a diferencia de los demás. Es un ente instrumental asociativo, pero es un ente instrumental que tiene naturaleza de entidad local. Bueno, aquí hay dos posturas. Hay una postura que considera estricta de la ley, que considera que las entidades locales territoriales, desde la ARSAL, cuando se ponen los límites y cuando se incorporan los artículos 75 bis y 75 ter a la ley de bases del régimen local, considera que impide reconocer este régimen de retribuciones a las entidades locales no territoriales. No sé si nos podemos imaginar que en el área metropolitana de Barcelona pudieran aplicar esto. Cuesta trabajo pensarlo, ¿no? Pero hay esa posición, estrictamente basándose en que hablan de población. Y estos entes locales no tienen población. Y la otra, que es la mantenida, a ver, cuando pongo aquí la Administración General del Estado, lo pongo entre comillas, porque ¿a qué Administración del Estado me estoy refiriendo? Pues me estoy refiriendo a unas instrucciones que salieron del Ministerio, entonces se llamaba MINAP o algo así, de Administraciones Públicas se llamaba, cuando se dictó la ley, y su postura era que eran todas las entidades locales, pero también alguna consulta puntual, que no es vinculante, pero quiero decir que lo ven con normalidad y naturalidad. La Federación de Municipios, aunque con una interpretación un poco sui generis, que veremos ahora, y otra parte de la doctrina, que yo creo que es la generalizada. Yo particularmente creo que las mancomunidades, las áreas metropolitanas, les es aplicable el régimen retributivo. A mí me parece que sí, mientras no se demuestre lo contrario. ¿Por qué? Porque la ley habla de entidades locales. ¿Por qué? Porque es parte del estatuto de los electos locales. ¿Y por qué? Porque si bien es cierto que cuando se incorporan en el artículo 75 bis y ter hablan de población, del municipio, lo cierto es que no tocan el artículo 75. Tenían que haber tocado el artículo 75 para, si eso era lo que consideraban, para concretar que eran entes locales territoriales, stricto sensu. Es una opinión. En esta hipótesis, yo creo que todos los problemas que se susciten se pueden solventar. Una, aplicar por analogía la misma regla a la mancomunidad que se aplica a la Diputación en cuanto al municipio más poblado que la compone, y aplicar el mismo régimen de incompatibilidad, es decir, no se puede estar en uno y otro en régimen de dedicación exclusiva. Por tanto, sinceramente, yo creo que posiblemente cuando se incorporan estos dos últimos artículos, el legislador estaba pensando más en municipios, en diputaciones, en provincias e islas, pero no lo cerró bien. Y, claro, interpretar restrictivamente una norma no favorable, porque sería al revés, a mí me cuesta trabajo. ¿Qué hace la FEM, que os decía? Pues la FEM utiliza una interpretación, acabo enseguida, una interpretación para muy, muy sui generis, porque fijaros, si entráis, lo tienen puesto todavía, está colgado, no es de ahora, en las últimas elecciones todavía salía como norma, interpreta que es aplicable a las entidades locales las limitaciones, los límites máximos de las retribuciones, que les es aplicable a las no territoriales, por ejemplo, a las mancomunidades, pero en cambio que no les es aplicable el número máximo de electos que pueden desempeñar el cargo en régimen de dedicación exclusiva, y supongo, porque no lo dicen, que se basan en que hablan de ayuntamientos. Es cierto que hablan de ayuntamientos, pero es una contradicción en sí misma. Es decir, entender que unos límites les son aplicables y los otros no, no. Yo, sinceramente, si tuviera que opinar respecto de una comunidad, o les es aplicable todo o no les es aplicable, o no les es aplicable nada. ¿Y qué pasa con el resto de entes locales? Me voy a lo fundamental, porque tengo esperando que me van a ayudar con las preguntas.
La primera regla de tres, no son entidades locales. Por tanto, no les es aplicable el régimen de retribuciones de electos. Segunda regla de tres, y así se está interpretando, es ciertamente pacífico, no obstante, en sus órganos colegiados se puede establecer la percepción de asistencias o conceptos análogos, no tienen por qué seguir esta terminología, que pueden percibir incluso los electos en régimen de dedicación parcial. Leo directamente, dice, son los miembros, bueno, dicen, cuando, después de decir, solo los miembros de la corporación que no tengan dedicación exclusiva podrán percibir asistencias, dice, no obstante, todos podrán percibir estas clases de indemnizaciones cuando se trate de órganos rectores de organismos dependientes de la corporación que tengan personalidad jurídica independiente versus entes instrumentales actuales, como concepto actual. Las únicas que se exceptúan son las fundaciones, pero porque por la legislación especial estas entidades de naturaleza estrictamente civil están reguladas por la legislación civil, tienen establecido como norma de obligado cumplimiento la gratuidad de los cargos. Por tanto, aquí no cabe ninguna discusión. La única discusión que cabría es el segundo párrafo del artículo que dice, no obstante, si algún miembro del patronato desempeñara funciones de dirección o gerencia, pues podría, ya, pero es que ninguno de miembro del patronato que sea electo puede desempeñarlas. ¿Por qué? Porque es un ente instrumental propio y no sé si esta o la siguiente, como establece la LOREC, no es compatible la condición de concejal con la condición de personal del servicio de el ayuntamiento o de sus establecimientos en terminología del año 85, es decir, de sus entes instrumentales. Límites que pueden tener las asistencias en los entes instrumentales. Aquí falta, en mi opinión, una limitación concreta para la Administración del Estado con la Ley de Altos Cargos. Parece que la tenemos, pero no la tenemos. Con la Ley de Altos Cargos, pues hay un artículo que habla de la participación de altos cargos en representación de la Administración en entes instrumentales de la misma, en órganos rectores. Y dice, bueno, no se podrá pertenecer en principio a más de dos y además no son remunerados, con lo cual aquí ya hay una regla. Parecería que nosotros tenemos la misma en la ley de incompatibilidades, la ley de incompatibilidades al servicio, la ley 83, vaya, para entendernos. Parecería que tenemos la misma, porque la ley de incompatibilidades, que insisto, solamente es aplicable al personal al servicio de la Administración, no a los concejales directamente considerados como tal, establece pues eso, que el personal al servicio de la Administración podríamos desempeñar, si tenemos dedicación parcial como personal, podríamos estar en órganos rectores de públicos, órganos de gobierno, pero es que ahora no lo encuentro. Sí, justo. Pero que en representación del sector público, por ejemplo, en una sociedad, en un órgano de gobierno de un organismo autónomo, y aquí lo que nos dice es un poco la misma regla. No se puede pertenecer, salvo autorización extraordinaria, más de dos, y las cantidades que se devengan por cualquier otro concepto se ingresan al erario público. ¿Y por qué no nos vale? Pues porque esto solamente es aplicable al personal del servicio de la Administración. Punto. Luego, le será aplicable a un concejal en cuanto, además, pudiera ser personal al servicio de la Administración. Por tanto, pues nosotros no tenemos ese límite. Y tampoco resulta de aplicación lo que establece el 5.2 de esta ley, que para ahorraros, no lo cito, lo que me interesa es dejar claro que el 5.2 tampoco les es aplicable a los concejales, les es aplicable a los trabajadores del sector público que además sean concejales, nada más. Pero si ya no son trabajadores del sector público, tampoco les es aplicable. Y luego hay una particularidad, esto es una pura anécdota,
es ciertamente artificioso que le dedique una diapositiva, pero a nosotros se nos ha planteado y, bueno, no pasa nada porque los registros mercantiles no están parando por esto, pero hay cosa que yo no entiendo por qué. Pero hay una cierta problemática en concreto en las sociedades mercantiles porque, claro, todos estamos acostumbrados a que en las sociedades mercantiles el Consejo de Administración es genuinamente integrado por miembros electos, y estamos acostumbrados a que los consejeros delegados que se nombran cuando se nombran son miembros electos. Estamos acostumbrados. Entonces, claro, hay un problema porque el artículo 249 de la Ley de Sociedades de Capital, y con esto acabo, establece que cuando a un miembro del Consejo de Administración se le nombre consejero delegado o se le atribuyan funciones ejecutivas, necesariamente se tiene que formalizar un contrato con él, necesariamente, un contrato de trabajo, evidentemente, o mercantil, un contrato retribuido, con contraprestación, que además tiene que formar parte del acuerdo de ir al registro mercantil cuando se haga la inscripción. Claro, esto tiene un problema considerable porque es que los concejales no pueden tener un contrato con la sociedad, absolutamente prohibido. Ciertamente estamos inscribiendo nombramientos de consejeros hasta este año, nombramientos de consejeros delegados sin que el registrador nos diga, bueno, nos dice cosas muchísimo más nimias, pero de esto ni mu. Pero hasta que empiece. Entonces, una solución posible, que es un poco lo que hemos hecho, aunque por otro motivo, este año, es diferenciar al consejero delegado nombrarle lo que la ley llama directamente, es que no me acuerdo cómo lo dice, bueno, representante legal, poder, sino apoderarle para funciones concretas, en cuyo caso es un poder y punto, y a la hora de registrarlo pues tiene muchos menos problemas. Y ya está, lo dejaría aquí. Muchísimas gracias por vuestra atención, ha sido muy atropellado, pero necesariamente había que pasar por el régimen jurídico de las retribuciones de los electos para luego llegar a la de los entes instrumentales, si es que es de electos, si es que es de directivos, pues, o de trabajadores, pues hay mucho más que decir, que seguro que os lo van a decir ahora perfectamente. Por tanto, pues quedo a vuestra disposición para cualquier pregunta, tanto a los que estáis aquí presentes como a los que las puedan formular de manera telemática, que de hecho me parece ver que hay una. Vale, la pregunta es de un municipio pequeñito, porque plantea que esta dedicación parcial al 75% de tres regidores de un municipio de 250 habitantes que se ajusta a la subvención de cargos electos a la que da la, entiendo, la administración autonómica, no sería correcto. Sería mejor asignar la misma retribución pero poniendo una dedicación del 25% de cada uno de ellos, aunque realmente dediquen más del 25%. A ver, no, yo lo que quería decir es que lo que ha querido el legislador, en el fondo, es que municipios de menos de 1.000 habitantes, en mi opinión, de una manera poco realista y desconociendo la realidad local, es que no tengan dedicación de ninguna naturaleza, porque la parcial también es extraordinaria, también es extraordinaria. Si a eso, y que teniendo en cuenta que es absolutamente excepcional y que tenemos que justificar la razón que, en la que descansa, pues que es muy discutible que se puedan poner varios concejales en régimen de dedicación. En régimen de dedicación parcial, pero yo creo que es igual de discutible al 75% que al 50%. Aquí lo que se discute por el legislador y lo que van a discutir los tribunales es el concepto, pero no realista. Y la prueba de ello es lo que plantea la compañera que hace la pregunta. Es que las subvenciones que regula la administración autonómica para ayudar a los ayuntamientos pequeños ya parten de la base de que
esto no está limitado ni es excepcional, ¿eh? Eso es lo que he querido decir. Ahora, esto es lo que dice la ley. Luego está la realidad. El problema es que el legislador a veces llega en un tren demasiado lento a recoger la realidad. No me cabe ninguna duda que alguna vez era, ¿eh? Pero creo que es independiente de que pongas 75 a que pongas 25. Hombre, si se pone el 25%, pues se rebajan las retribuciones y es un poco más, pero nada más. O sea, no, yo no puedo asegurarte que si esto te lo llevaran a un tribunal, el tribunal no dijera... La motivación es lo fundamental, ¿eh? Bueno, telemáticamente, ¿alguna cuestión? Estáis ya cansadísimos. ¿Nada? Bueno, pues nada, nos vemos en otra ocasión y nuevamente muchas gracias. Dic Xavier Voltaina, ho heu vist al guió. Crec que és el segon any que vinc. L'any passat possiblement alguns em vau veure. De fet, vaig tindre el plaer arrel de veure'ns l'any passat, de conèixer algunes persones que després hi m'han tingut contacte i que crec que deuen estar per aquí, perquè després estan en una altra mesa rodona més endavant que m'he apuntat per venir. Per tant, bon dia, Glòria, bon dia, Helena, bon dia, Joan, i més gent, naturalment. Dit això, he tingut una qüestió que m'ha anat molt bé. Aquesta intervenció no tocava avui. Tant ha vingut una altra persona que li tocava avui, que no podia, i em van demanar moure-la. M'ha desconjuntat alguna qüestió, i us explicaré el què. Perquè la pròxima sessió, que serà online, parla un col·lega de Madrid que parlarà de l'estabilització del personal de les entitats, fundacions, consorcis i societats empresarials, que és un tema apassionant. Sí, ja somriure, sí, és apassionant. Però, i per tant, jo no penso tocar el tema de l'estabilització. Jo li he de dir el que penso parlar avui. Jo m'ha tocat, dins del règim jurídic, parlar de la selecció. Tenint en compte que hi ha 200 persones inscrites en aquest curs, és evident que he de reconèixer a l'Isidre Martí, que avui no ha pogut venir, la seva bona idea de fer un curs d'aquest tipus, perquè és evident que els gestors que esteu en entitats, fonamentalment societats públiques empresarials, teniu un problema que no és la vostra incapacitat, sinó la incapacitat de l'altra contrapart, incluït els ponents, de trobar gent que en sàpiga. Jo he de reconèixer que, portant com porto, crec, 40 anys dedicant-me als recursos humans locals i públics, pues el món en el qual esteu immersos és extraordinàriament complicat. Vull dir, hi ha qüestions que se us aplica regles jurídiques de selecció de l'administració pública, però no se us aplica tot. Hi ha 1.001 entitats, de fet, he calculat que hi ha 18.000 a Espanya, segons l'estadística que vaig buscar l'altre dia, entitats, societats empresarials públiques, immensament majoritàriament locals. A Catalunya és la que té, crec que té la meitat de tot Espanya, fora poca broma, eh? Crec que som la meitat de tot Espanya, i generalment totes locals. Per tant, és evident que hi ha un problema a l'hora d'investigar i a l'hora d'establir determinats criteris. Per tant, jo he dividit la meva intervenció en dues parts. Una part que és la que jo inicialment anava a fer i una segona part que crec que toca. Ja avanço. Tenint en compte que la jurisprudència considera, i ho deixa clar després de molt debat, que les seleccions mal fetes, els fraus de llei, l'abús, entre cometes, de la temporalitat en el sector públic empresarial dona peu a la figura de l'indefinit no fixa, em veig obligat, al parlar de la selecció, d'arribar a una estació terme, que és el famós debat de la sentència de 22 de febrer del 2024,
que veureu que la meva intervenció no és el que està dient el 90% de lo que surt online i comentaris, amb un context de més curiós, perquè, com explicaré, surt la sentència, que és d'aplicació a vosaltres. Quan dic vosaltres, vull dono per fer que tots esteu aquí perquè us interessa la matèria concreta, si no, un no s'apunta a aquest seminari. Amb dos girs de guió del president de la sala social, primer gir de guió estrany i segon gir de guió de tota la sala social, que de fet li esmena la plana al president del Tribunal, de la sala social del Tribunal Suprem. Li esmena. I, per tant, el meu itinerari explicatiu anirà en aquest sentit, d'acord? Per tant, m'he de centrar en la selecció i vull que tot allò que... El que faré de totes... Les preguntes m'han dit que les deixi pel final. A més, he guanyat mitja hora d'intervenció perquè vaig veure mal... Pensava que era una hora i mitja, però hi ha mitja hora per debat. Però m'han demanat que si hi ha algú que espontàniament diu alguna cosa, allò de fuera o por qué no te callas, una cosa així, repeteixi el que se m'ha dit perquè la gent que m'està mirant online pugui escoltar-ho. Però, per tant, les preguntes pel final. Ara bé, si hi ha alguna qüestió concreta i específica que en aquell moment voleu que matisi, no tinc cap problema en aquest sentit. Però hi ha el problema de que hi ha gent que ens està veient online i, per tant, bueno, pues, si algú pregunta, tindré que fer la pregunta i contestar-me-la perquè la puguin escoltar bé. A veure, hi ha una qüestió que, lògicament, volia posar sobre la taula. Haureu vist que jo aquí estic posant, que parlo de diversos preceptes. No us negaré que, a més, el conflicte que hi ha en aquests moments sobre la selecció en l'àmbit públic, incloent el sector que estem parlant, hi ha un debat que no és menor i que el tinc que posar sobre la taula malgrat que pugui semblar, com diria, una miqueta pesat. Però m'entendreu la lògica del que vull dir. A veure, estem parlant de societats empresarials i la Constitució espanyola, l'article 38, estableix la llibertat d'empresa. Per tant, en principi, el debat que ha vingut també a les vostres societats és fins a quin punt aquest principi de llibertat d'empresa que permet contractar sense límits a treballadors és o no aplicable. Ja veurem que no, ¿vale? Que no. Però la claretat en què és que no ho és des de l'EBEP, no abans. ¿Vale? Però hi ha una excepció a el que acabo de dir. Però en general podríem dir que des que hi ha l'EBEP queda clar que s'han de complir en la selecció uns principis. Uns principis de publicitat, d'igualtat i mèrit. Fixeu-vos que hi ha tres preceptes, sobre quatre, tres més uno, i us explicaré per què hi ha el més uno, que seria l'article 14. Sí, els preceptes més clars sobre el respecte a la igualtat, al mèrit i a la capacitat, etc., estan a l'article 23.2 i a l'article 103.3 de la Constitució. Us avanço. Queda clar en aquests moments que això sol és aplicable als funcionaris. Per tant, la selecció dels vostres treballadors i la selecció de tot el personal laboral de les administracions públiques, no sol dels vostres, de les societats empresarials, està protegida per l'article 14, ¿vale? Que és el principi d'igualtat. Todos serán iguales ante la ley sin que pueda haber distinción por cuestiones de raza, sexo, religión. El debat en aquests moments que hi ha a Europa sobre els indefinits no fixes personal laboral se centrarà en la pregunta que farà el Tribunal Suprem, que us explicaré, en l'article 14. En el 14, no en el 23.2 i el 103. Això, d'entrada. Per tant, estem agafant sol un precepte. He posat el 9.3, perquè us avanço, per si algú no ho sap, perquè
també sou gestors i assessors jurídics, que hi ha un Tribunal Superior de Justícia, el del País Basc, que ha presentat una qüestió d'inconstitucionalitat contra la llei 2021 pel concurs de mèrits contra la disposició addicional vuitena, dient que és contrària a la Constitució, i li planteja al Tribunal Constitucional que és contrària, però no li planteja perquè infringeixi la igualtat, el mèrit i la capacitat. Ojo al dato. No li està plantejant això. Li està plantejant que la disposició addicional vuitena de la llei d'estabilització infringeix l'article 9.3 de prohibició de l'arbitrarietat. Per tant, si voleu, després puc explicar per què. Perquè vosaltres heu aplicat la disposició addicional vuitena. L'heu aplicat. El que passa és que el TSJ del País Basc considera que és inconstitucional. Jo ho deixaré més pel professor de Madrid, de l'Autònoma, que ho explicarà, però si algú vol saber quin problema hi ha amb aquesta disposició, no tinc cap problema per després amb el torn de preguntes plantejar. Llavors, com us he explicat, al principi dels temps, o sigui, als anys 80, 90, tant el Tribunal Suprem com el Tribunal Constitucional deien que la selecció del personal laboral de les administracions públiques abans de l'EBEP quedava també protegida per l'article 23.2 i l'article 103. Si aquest criteri, i per tant ho aplico ara a les empreses públiques, si aquest criteri avui en dia es continués mantenint, el meu parer és que el TJUE, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, o TJUE, ho tindria molt complicat per a imposar a Espanya una solució en la contractació en frau de llei o la contractació abusiva. Per tant, el que li preguntarà el Tribunal Suprem o el TJUE, pel que fa al personal laboral, per tant, també el vostre, és si hi ha un topall, com veurem, i ho explicaré, entre la Constitució espanyola i la doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I ho preguntarà segons l'article 14, perquè tant el Tribunal Constitucional com el Tribunal Suprem deixen fora de la protecció del 23.2, que dice l'accés a la funció pública serà d'acord amb els principis de mèrit i capacitat, i l'article 103, la llei regularà un estatut o tal, i mèrit i capacitat, queda fora del debat del personal laboral, de les administracions i del sector públic empresarial. No ho ha pensat sempre així, eh? O sigui, pot ser que algú us vingui i us digui l'auto del 1988 dice que és... Pues no, van canviar el criteri. Jo no estic d'acord amb aquest canvi de criteri, eh? Personalment, crec que és funció pública uns i altres. No sé què penseu, és a dir, crec que aquest debat, que perquè eres laboral no eres funció pública, em sembla trasnotxat. Tan trasnotxat com que a Espanya hi ha... Les dades són... Bueno, a Espanya hi ha en aquests moments, cosa que no acabo d'entendre, tenim encara 1 milió de temporals a l'administració pública. 1 milió, eh? Poca broma, eh? Estem a 8 mesos de que s'acabi la llei d'estabilització. Jo podria comptar exemples d'administracions que han estabilitzat a tots els seus empleats i ara ja tenen exactament els mateixos empleats temporals que abans de l'estabilització. Perquè, no, sí, no, en franquesa, és que l'any passat es van jubilar a Espanya 120.000 empleats. Aquest any se'n jubilen 120.000. I l'any que ve, i el 2022, es van jubilar 100.000. En el període 2022-2032 els jubilarem a Espanya 1 milió d'éssers humans. No, clar. Com els estem substituint a tot arreu? En temporals, sempre podeu dir, com esteu amb l'estabilització, no teniu temps per fer seleccions ordinàries. ¿Vale? També entra aquí el famós debat de que ja sabeu... M'ha anat perfecte, perquè no ho anava a parlar avui. Tinc que parlar un altre dia, però no hi ha llei de pressupostos de l'Estat i, per tant, podeu preguntar-me, si voleu, al final, quines regles jurídiques s'apliquen per l'any 2024 sobre ofertes d'ocupació
i taxes de reposició d'efectius. Tinc la resposta, si algú me la pregunta. Però us he de dir, com he dit més d'una vegada, que no estic d'acord amb la meva resposta. No estic d'acord amb el que us diré. Crec que és la resposta que l'Estat considera correcta. Malgrat que si hi ha un interventor entre el públic em diran que no. Vale? Jo no sóc interventor i estaria d'acord amb ells. Però l'Estat considera que hi ha una resposta al fet de que no hi hagi llei de pressupostos. Vale? Algú ha dit, ho he de dir, però és la resposta, sí? No, sí, vale, pels que estan a fora, el que m'estan preguntant, que s'està sortint fora del guió, però no ho és, perquè estic parlant de selecció, és què passa quan no hi ha llei de pressupostos que reguli les ofertes d'ocupació, les tasses de reposició d'efectius. L'Estat li ha passat dues vegades, el 2019 i el 2020, i el criteri que va aplicar l'Estat, i així ho diu el Reial Decret d'Oferta Pública del 19 i l'oferta de pública estatal del 2020, és que també ha quedat prorrogat els criteris d'oferta pública i taxes de reposició de la llei anterior. Ja sé que els interventors em diran que això no s'ho creuen, que el que es prorroga és lo dels ingressos i gastos, etc, però prorrogar criteris d'oferta pública i taxes, pensem en la taxa del 20-2-4, aquella que et permet treure totes les places sense taxa perquè abans del 24 arribis al 8%, doncs tècnicament s'ha prorrogat. Val? Sí, però va treure una norma dient que ho podia fer. No, clar, clar, és que, a veure, l'Estat pot fer el que vulgui. A veure, l'Estat ha tret una llei de l'EBEP que no permet pràcticament la funcionalització del personal laboral, no el permet. Jo tinc un article que diu la casi impossible funcionalització del personal laboral de les entitats locals. L'Estat s'ha donat compte que ara té molts laborals fixes fruit de l'estabilització i ha aprovat una disposició addicional pel seu compte que sols s'aplica a ell per funcionalitzar el personal laboral. Punto. I hem tornat al debat de l'any 88. Per tant, sí, quan va haver jo. I seria justificable, eh? Vull dir, l'Estat, ell mateix, té capacitat per dir, bueno, aprova una oferta excepcional i ningú li dirà que la seva llei és contrària a la llei. Però en aquest cas, l'Estat, i us avanço, va considerar, i ho considerarà aquest any també, que per uns principis estranyíssims de... Parla de bona administració, no els concreta, bona administració, seguretat jurídica, etc. La pròrroga dels pressupostos implica la pròrroga dels criteris sobre oferta d'ocupació i taxa de reposició. Jo fins ahir us ho hagués dit, no feu res, no feu res, perquè la llei de pressupostos pot caure cap al juny o juliol. Per tant, no feu res perquè us podeu trobar amb dos criteris diferenciats fins al juny i després del juliol al desembre. Ahir el govern central va dir que ja estan pels del 2025. Per tant, excepte que facin un real decret llei específic, que jo crec que faran algun real decret llei específic sobre alguna cosa, després el problema que tenen és que li poden tombar i no li convalidin, és a dir, és complicat fer un real decret llei. Després de l'experiència del Reial Decret Llei 5-2023, 5, 6 i 7, en què el 7 va caure, precisament el proposat per Podemos cau pel vot en contra d'un sector de Podemos que és de Sumar. És a dir, és complicat fer un Reial Decret Llei perquè pot caure per alguna raó. Però, per tant, us avanço. Penseu que per aquest any els criteris de la disposició addicional... deu ser la 23, la 22, la 21, sobre selecció a les empreses públiques, ho he dit de memòria, La 20 crec que és entitats públiques empresarials, la 21 crec que societats empresarials, la 23 fundacions o consorcis, i la 20... No, ja, perquè la 24 és la de funcionalització del personal laboral. Doncs va en aquell àmbit... he d'entendre allò que queda prorrogat. Val, per tant, arribats aquí, ens trobem que el debat està superat,
va haver un debat important en el tema de la selecció en les... totes les entitats que estan a la disposició addicional primera, entre elles... La disposició addicional primera diu tot el sector públic que no està inclòs a l'article 2 i a l'article 2 de l'EBEP estan incloses totes les empreses, totes les entitats, menys les empreses, les societats empresarials públiques, no estan a l'article 2. Allà diu totes les entitats públiques que no estiguin, per tant, les societats empresarials, al principi, que no estan a l'article 2, se'ls aplica una sèrie de preceptes de l'EBEP, que són en concret pues, el 55, 56, 4. Però hi ha un que és molt important, que és el 55. Aquí hi ha un debat que és si aquest és el moment històric a partir del qual teniu indefinits no fixes o no. No sé si m'explico bé. És a dir, no tothom que considera que té una persona indefinida no fixa a la seva empresa pública era indefinida no fixa. L'element nuclear de la determinació és l'EBEP, amb algunes excepcions, que és que hi hagués una altra norma anterior o uns estatuts de l'empresa que digués que es tingués que respectar la igualtat, mèrit i capacitat. Ho deixo aquí perquè és evident que el professor que vindrà us parlarà de l'estabilització dels indefinits no fixes i us avanço que han hagut moltes administracions que han fet passar per estabilització d'indefinits no fixes de les seves empreses públiques a gent que era fixa. I això és un problema, jo fins i tot en un cas concret els vaig recomanar que agafessin la data que tenien que agafar i em van comentar no, perquè hem de fer una distinció entre uns i uns altres i no ho entendran, han tirat pel dret i ho han fet per tothom i el problema és que alguns no han superat el procés o no s'han presentat o coses molt, molt significatives. No tenir la titulació. M'he sorprès la quantitat de gent que no tenia la titulació, que van entrar fa 20 anys i el que el pas del temps fa que ara no la tinguin. La meva... jo us diré la meva opinió. Les persones que han accedit irregularment a partir de l'EBEP a les societats empresarials serien indefinits no fixes. Les persones prèvies, no. Excepte que una llei autonòmica obligués, com passa a Baleares, molt abans de l'EBEP, que l'accés al sector públic, empresarial, autonòmic i local de les Balears es fes en principis d'igualtat, mèrit i capacitat, per tant, aquesta seria la data anterior a l'EBEP, o bé que els estatuts de la pròpia empresa, cosa que m'ha sorprès perquè moltes vegades no ho diuen, no tracten aquest tema, establís que l'accés és en principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Per tant, t'he contestat. La pregunta que m'han fet és si jo ubico la data de l'EBEP com a data de la diferència amb aquest sector entre indefinits no fixes i fixes. L'he contestat que sí, però amb algunes excepcions. Però et convido a que si el mes que ve està l'Alfonso, li tornis a plantejar, perquè crec... jo crec que el que dic és correcte, però és evident que quan passa això estàs obligat a explorar no solament l'EBEP, perquè hi ha lleis autonòmiques que això ho preveu des de molt abans. Ho entenc. No, a més s'ha produït un factor i és que no em vull desviar del meu tema, però, per exemple, l'altre dia em van plantejar en un curs una cosa que és com
era de fora d'aquí, ho puc dir, no puc dir l'Ajuntament, però que hi havia una persona que portava 27 anys interina i que no havia superat, i que mai li havien convocat la plaça, mai li havien convocat la plaça, i ha suspès el procés d'estabilització. No, era més fort. No s'ha pogut presentar perquè de fa 27 anys ara la normativa autonòmica obliga que tingués una titulació per cuidar les llars d'infants que no la té. I per tant l'han exclòs de admitidos excluïdos. O sigui, 27 anys sense convocar-li pels ex de no sé qui, perquè 27 anys, a veure, estaríem d'acord que és abús, Un no pot estar 20... O sigui, és més que un matrimoni, és més que... És més que alguns... De... No, perdoneu, és més que alguns debats polítics. És més... A veure, és que 27 anys... És que, a veure, jo als 27 anys tenia... 60 menys 27 tenia 30 i alguna cosa. És a dir, no sé com es pot tenir una persona 27 anys. Em vaig sorprendre. És el que he vist més friqui. Bueno, he vist una altra cosa més friqui, que és algú que li volien fer passar per una estabilització quan havia entrat a l'any 1982. Això estem parlant de l'època que Felipe González va guanyar les eleccions. No, i per tant s'han produït distorsions en aquest sentit. Però a veure, el que tinc clar és que des de l'EB a vosaltres se us requereix el compliment d'uns principis. Però fixeu-vos que el que diu la llei són uns principis rectors. El problema que podeu tenir és que quin abast tenen els principis rectors, que ja us avanço. Tots els ciutadans tenen el dret d'accés a l'ocupació pública, a l'empleo público. Fixeu-vos que no diu funció pública. Ocupació pública, de acuerdo con los principios constitucionales de igualdad, mérito y capacidad. Algú pot dir, si a la vegada diu això, que està parlant no solament de les societats empresarials, parla de tothom, perquè el que diu la disposició addicional primera és que les societats empresarials es regeixen per aquest article, però aquest article s'aplica a tothom, a totes les administracions, més a les societats empresarials que estem parlant, les empreses públiques. Però fixeu-vos que qui diu això és una llei. I aquí vindrà el problema amb Europa, perquè el que Europa està dient és que el que digui una llei espanyola no li importa. L'única cosa que li importa és el que pot dir la Constitució espanyola. Fixeu-vos en la importància, Aquí, li tindríem que dir a Europa, un indefinit no fixa, no pot ser fix automàticament, perquè l'article 57.1 de l'EBEP diu el que diu, d'acord? Ni amb una empresa pública ni amb l'administració, però la resposta seria, perdoneu, és una llei ordinària del Parlament espanyol, la podeu canviar. O sigui, aquest no és el problema que tenim. Però vosaltres sí que teniu que complir aquests principis ara per ara. Va haver una jurisprudència llarga sobre a favor o en contra. En aquests moments queda clar que se us aplica l'article 52, 53, 54, 55 i 59. El 55 és el que ens importa. Però hi ha una idea que jo no em donarà temps, no em donarà temps d'explicar-la, i és que la intensitat en què s'apliquen aquests principis a les empreses públiques no és la mateixa intensitat que s'aplica a l'administració pública. Com jo creia que tenia menys temps de la que tinc, per tant, per poder explicar amb més detall la segona part, encara que hi ha autors que ho diguin, els principis d'aquests principis rectors és el següent. Heu d'actuar d'acord amb els principis de publicitat de les convocatòries i de les seves bases. Sembla un criteri assumit. Jo hi tre les sentències, perquè pensava que no em donaria temps. Que teniu suficient amb les webs e internet, malgrat
que no es considera desaconsellable, que ho publiqueu en un butlletí oficial. Haureu trobat algun autor, com Jorge Fontdevila, que diu que heu de complir tots els requisits, igual que l'administració pública, però això no sembla que tingui que ser així. Per tant, la publicitat l'heu de fer a textra, cap a l'exterior, però no és la mateixa amb la rigorositat que la publicitat normal. El problema és que jo us recomanaria, perquè dintre de 30 anys, quan torni... No, la meva previsió és dintre de 5, però bueno, dintre de 30 anys, quan torni a haver una nova llei d'estabilització, si no heu fet una publicitat que quedi en algun fitxer, la gent es tornarà boja als vostres successors per saber què vau fer l'any 2024. Per tant, jo us recomanaria que la publicitat no sigui allò penjat amb el suro de l'entrada de l'empresa, perquè un dels problemes que hi ha, i jo m'he trobat en un cas que em van demanar un informe, no en faig pràcticament mai, però com era el País Basc, em quedava molt lluny, podia dir el que em donés la gana sense unes conseqüències de dir prediques amb un informe allò que després no fas, és que, clar, publicar alguna cosa l'any, en aquest cas concret era l'any 82, bueno, els vaig dir, em podeu dir on ho vau publicar? Bueno, és que el 82 ja no queda ningú aquí. Dic, sí, bueno, però clar, no és el mateix haver-ho publicat que no haver-ho publicat. Claro, no és el mateix, no és que ho vam publicar en un diari esportiu del Bilbao. No sé quin és el diari que, de l'Atlètic Bilbao. I digo, bueno, pues no sé, busqueu-lo. Diu, però no el tenim. Llavors, tingueu en compte que avui en dia elements com la publicitat de les convocatòries i les bases o criteris com la transparència les teniu que fonamentar bé. No val una noteta a la pàgina d'esports de La Vanguardia, vale? Ja petitó. Crec que no. Però sí que és cert que no és el mateix que publicaron el DOC, el BOP i el BOE. Després hi ha el tema dels tribunals. Ho havia estudiat una mica. Ho he estat mirant. He notat que en molts processos de selecció que feu en empreses públiques no hi ha tribunal. No hi ha tribunal. Acaba sent una entrevista personal del directiu X que pren una decisió. Per tant, aquí allò de òrgano de selecció... Clar, no hi ha òrgans de selecció a Espanya unipersonals, ¿vale? No existeix. Però sí que us he de dir que tindrien que ser òrgans col·legiats. No vull dir 5 persones, però sí almenys 3 persones. És important perquè algú podria dir que si l'òrgan de selecció no s'ha constituït d'una manera mínimament raonable en què hi hagi un número senar de membres, 3, 5, i la decisió ha sigut unilateral del cap de recursos humans o del gerent de l'entitat empresarial, o via entrevista, teniu un problema per justificar el dia de demà o ara si ha vingut un principi de compliment dels principis de publicitat, independència, discrecionalitat tècnica de l'actuació dels òrgans de selecció i de tot el ventall. Però fixeu-vos, vull insistir, aquests principis us són aplicables des del 13 de maig del 2007, data d'entrada en vigor de l'EBEP, excepte que ho vés una llei autonòmica o una llei específica pel món local o que els estatuts de l'entitat establissin abans d'aquesta data que es tenien que complir els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Què he trobat, eh? He trobat lleis autonòmiques i he trobat estatuts d'empreses, sobretot estatals, que diuen que l'accés s'ha de fer respectant aquests principis. I normalment ho he trobat també en convenis col·lectius. Els convenis col·lectius de les societats empresarials més grans d'Espanya tenen uns convenis que diuen quin és el criteri de selecció. També hi ha criteris divertits, que no entraré, quan diuen tenen prioritat en aquesta empresa els fills dels empleats o les persones temporals i interines. I aquí ha vingut un debat sobre si això és constitucional o no. Val?
A mi em sembla que no és constitucional, ja us avanço, eh? És a dir, la igualtat i el mèrit d'incapacitat no es compleix per ser familiar d'un empleat. Val? Bueno, sembla bastant lògic, però no us penseu que és sorprenent que un conveni col·lectiu pacti. Al fi i al cap, els negociadors d'una empresa, d'una societat empresarial, ho podrien pactar amb una empresa privada. I l'empresa privada és perfectament legítim donar preferència a determinades qüestions, excepte que l'empresa privada apliqui criteris contraris a la Constitució. Per exemple, dir aquí solament van entrar varones, o aquí solament entraran persones d'ètnia blanca, o aquí solament entraran gent que medeixi 1,80 m. Sí, pot haver coses sorprenents, eh? De discriminacions, o que la selecció es faci excloent a persones d'altres religions o de partits polítics, etc. Vull dir, però dit això, el debat sobre si aquests principis s'aplicaven o no s'aplicaven va quedar resolt al meu judici. Pot haver algunes sentències posteriors pel Tribunal Suprem el 13 de gener del 23, l'11 de gener, quan diu que la figura, i aquesta és la part important, és a dir, en tots els nostres processos de selecció ens podem trobar que la persona seleccionada, es transformi en indefinit no fixa. Aquest és un risc que teniu, perquè vosaltres solament seleccioneu personal laboral. És possible que podeu tenir adscrits funcionaris. Jo aquí ja no em fico. Però aquests funcionaris són funcionaris de la casa matriu, no són funcionaris vostres. Per tant, es regeixen pels principis de l'entitat local matriu. Però en aquest cas concret que jo estic exposant, és evident que el Tribunal Suprem ha determinat que les irregularitats, els fraus, etc., ho diu molt clar, el contrato de trabajo indefinido no fijo no se aplica exclusivamente a las administraciones públicas ni a las entidades de derecho público, sino que también opera en las entidades del sector público en los que el acceso se rige por los principios de igualdad, mérito y capacidad de acuerdo con el artículo 55. Per tant, vosaltres teniu indefinits no fixes i aquests indefinits no fixes heu tingut que encarar, si no ho heu fet, processos d'estabilització, que jo no hi entraré, ¿vale? Ara, perquè toca. Fixeu-vos que el Tribunal Suprem diu una cosa, que el TEJUE, que ara ho analitzarem, li ve a dir a les empreses públiques que potser no s'ho creu, i aquí el famós debat que ha vingut. La relació laboral indefinida no fija tiene como finalidad salvaguardar los principios que deben observarse en el acceso al empleo público. I entre parèntesis diu, no solo a la función pública. Per tant, fixeu-vos que el Tribunal Suprem està dient que per accedir a una empresa pública heu de respectar els principis esmentats, perquè encara que no sou funció pública, sou empleo público, perquè ho diu la disposició addicional 1 de l'EBEM, que ho remet a l'article 55. ¿Vale? I diu que per què? A fin de evitar que el personal laboral temporal contratado irregularmente por una entidad del sector público adquiera la condició de treballador fijo en el puesto que venia desempeñant. Anem a ser clars. Aquesta afirmació, per a empreses públiques, col·lisiona clarament amb tot el que haureu pogut escoltar o llegir de la sentència del 22 de febrer del 2024. Perquè alguns han dit, jo us avanço, no és cert, que la sentència del TJUE del 22 de febrer diu que aquests casos no és indefinit no fixa, sinó que són fixes de plantilla. No diu això. Jo lamento dir-ho. Jo ho desgranaré a poc, perquè ho tingueu clar. Perquè, ojo, notícia d'avui, El Tribunal de Justícia de Castella-La Mancha, crec que és La Mancha, no León, ha suspès
El debat sobre la finalització de la relació laboral dels indefinits no fixes que no hagin superat el procés d'estabilització. Ha decidit que paralitza les sentències que tenia que emetre a l'espera de què passa amb Luxemburgo. Per tant, us podríeu trobar que si un indefinit no fixa vostre no supera el procés, el jutge digués paralitzo el procediment d'acomiadament, perquè hi demandarà per acomiadament, a l'espera de que el Suprem i el TJUE es posin d'acord. Però fixeu-vos que el Suprem, Sala Social, fa un any deia que l'única manera de ser fixa en una societat empresarial és haver superat aquests processos d'igualtat, mèrit i capacitat i publicitat. I, a més, acaba dient alguna cosa que ara entendreu per què ve aquest rebombori. I ho exposo literalment perquè entendreu tot el que he volgut dir fins ara a la sala d'acció. Diu, es cierto que el artículo 103 de la Constitución hace referencia al acceso a la función pública de acuerdo con los principios de mérito y capacidad. ¿Vale? Pero el hecho de que la Carta Magna solamente vincula el mérito y la capacidad con el acceso a la función pública, per tant, el Tribunal Suprem està reiterant el 23 que els laborals no són funció pública, són empleo público. ¿Vale? Pero el hecho de que esto no esté protegido por la Constitución, al menos l'article 23 i el 103, o està protegit pel 14, el principi d'igualtat genèric, dice, no impide que normes de rango legal, l'EBEP o qualsevol norma, también puedan exigir el respeto de estos principios. Y en el fons, us avanço, lo que está dient el TJUE es que podríem suprimir perfectament, segons ell, l'article 55 i la disposició addicional primera pel que fa a la forma de selecció del personal laboral de les societats empresarials. Perquè és una norma legal, no constitucional. Però és que hi ha que llegir-se bé la sentència. Jo, com he dit al meu Twitter, que posa Xavier Voltaina, vull dir, és fàcil de trobar, me l'he llegit 10 vegades. I crec que molta gent que ha opinat sobre ella no se l'ha llegit mai. És que no és fàcil entendre les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Si algú ha intentat, veurà que té un sistema jurídic estrany sobre qüestions prejudicials. O sigui, no és una lectura fàcil. Ja no ho són les sentències ordinàries, doncs les del Tribunal Europeu, que són juristes de diferents països, amb diferents criteris, etc. No és fàcil d'entendre-la. Però fixeu-vos que el Tribunal Suprem el que està dient és que una llei pot establir que es respectin els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. I el meu judici, el debat, ara que hi ha, i que teniu por, perquè hi ha gent que m'està enviant emails dient paralitzo els meus processos d'estabilització perquè afecta indefinits no fixes. Tenen por, perquè tenen por que aprovi un altre, que l'indefinit no fixa vagi, que aconsegueixi una sentència de fijeza i es trobi amb dues places, d'una a dos, com la multiplicació dels plans i els béns, la multiplicació de les places. Jo crec que no es pot paralitzar un procés ni de selecció ni d'estabilització. Jo crec que no toca. Però permeteu-me que em centri en l'altre element, que és aquesta. Primera pregunta. O sigui, ara el que vaig a dir-vos és m'agradaria que sortíssiu d'aquí amb les idees més clares que heu entrat, però amb una necessària confusió mental que digui, sí, ho he entès, però a l'hora de sortir per la porta, igual que Men in Black, us oblidéssiu de tot. És a dir, que ho tingueu clar aquí, però sisplau, al sortir d'aquesta sala, ho veus com un procés de radiació que us esborrés el que us dic. Perquè
Jo crec que el tema no està en absolut tancat. Continuarem debatint aquests temes els pròxims 3, 4, 5, 6 anys. Jo aquí hi ha gent del públic que conec, hi ha gent que no. Tinc intentat de preguntar-li a la meva amiga i col·lega àrbitre d'eleccions sindicals de Girona, jo soc d'eleccions sindicals funcionarials de Barcelona, el TJUE quan tardarà a dictar una nova sentència sobre el Suprem? Tu creus 2 anys? No, bueno, no, a veure, 2 anys... Sí, clar, sí, sí, quan el Suprem li faci la nova qüestió de prejudicialitat que explicaré, dient que no entén... O sigui, el Tribunal Suprem ha dit que no entén la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, eh? No, no l'ha elevat, crec. No, que ha fet una nota dient que s'han reunit de manera no jurisdiccional. No, l'ha elevat? Pues no tinc el text encara. No, el que jo sé és que el dia 6 de març va dir que ho faria, desmentint el que havia dit el president de la sala social dient que aplicaria la sentència. Jo he anat ahir mateix a la d'això i ve que s'anuncia que serà, però no sabia que ja l'havien redactat. Però algú la té? Està bé, això, eh? Això és la publicitat, eh? Del Tribunal Suprem. Ara el Tribunal Suprem vol elevar a Luxemburg que li expliqui allò que tothom diu que té clar, però que jo us diré aquí que no està. La primera qüestió, però ho centro, centreu-lo a les societats empresarials, en concret. La primera qüestió que planteja el Tribunal de Justícia i que jo puc dir, a veure, perdoneu-me, amb la meva modestia, perquè em costa, no és fàcil tampoc, no és allò de dir 2 + 2 = 4, és que el primer debat que hi ha és si un indefinit no fixa és un temporal. Bueno, us semblarà molt tonto, però des del mateix moment que l'EB parla que els treballadors seran fijos, indefinidos i temporals, dona la impressió que són una altra cosa. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el que ha dit el 22 de febrer, algo que ja havia dit abans, és que un treballador indefinit no fixa de les vostres societats empresarials és equivalent, segons les directives europees, a un treballador temporal. Primer element. I diu per 3 raons. Perquè es va crear la figura de l'indefinit no fixa pel Tribunal Suprem precisament per no fer-los fixes, bastant lògic, Si es va fer per això, és que no són fixes. Segona, perquè l'administració continua obligada a convocar la plaça, segon argument, si fos fixa no ho seria, i en tercer lloc, perquè el propi Tribunal Suprem continua dient que els treballadors indefinits no fixes no són fixes. Us he de dir una cosa, Com totes les sentències del TJUE es tradueixen en altres idiomes, i això ja ho he comentat en algun foro, tenen un enorme lío per traduir la paraula treballador indefinido no fijo. Si vosaltres aneu a la sentència en versió alemanya, per exemple, que sabeu, no sé si algú parla alemany, que és aglutinant, és a dir, no és treballador indefinido no fijo, 4 paraules, sinó una, la cosa és demoníaca. Si us aneu al finlandès, que és superaglutinant i em sembla que amb 30 i pico, allò de, com era, nominativo, dativo, allò del llatí, les declinacions té 30 i pico, és espantós, perquè, clar, no saben com traduir alhora el concepte indefinit, que vol dir fixa, amb l'expressió no fixa. Perquè tots els que heu estudiat dret i dret laboral sabeu que en el dret laboral la paraula indefinit és equivalent a fixa. Vale, és que el propi... Diuen, seran treballadors indefinidos els que superen el període de prova. Bueno, llavors que seran indefinidos no fijos? No, no. Per tant, això va ser una creació jurisprudencial. Per tant, la primera qüestió queda clara. Ells entenen que s'han d'enfrontar els indefinits no fixes de les societats empresarials també com si fossin temporals. La segona qüestió. Aquesta és molt interessant. Les directives europees el que prohibeixen és anar encadenant
contracte darrere contracte perquè considera que és una contractació abusiva. De fet, aquesta sentència de 22 de febrer, una de les qüestions prejudicials que se li plantegen és d'una persona que tenia per aquí apuntat que portava no sé quants anys, però moltíssims anys, a interí en plaça vacant i no li havien convocat mai. De les tres qüestions que s'han resolt, dos són de persones que eren indefinits no fixes i que han demanat ser fixes, i una altra és d'un interí laboral en plaça vacant, que jo ara aquí no m'hi he apuntat, però es veu que possiblement portava 14 o 15 anys, i que la demana com interí en plaça vacant, no convocada, passar directament a fixa, sense procés de selecció. Llavors, el que diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és que la seva finalitat, que és sancionar l'abús en la temporalitat i en els contractes successius, si un treballador porta molt temps amb un sol contracte i s'ha excedit del període màxim, que jo ubicaria en el cas els 3 anys, jo crec que qualsevol laboral que tingueu temporal de més de 3 anys és indefinit o fixa. Si hi ha algú que ho discrepi, podríem debatre-ho, però crec que el Tribunal Suprem ja ve a dir que els 3 anys és la xifra cabalística de l'abús, a partir dels 3 anys d'abús. I no val justificar que no heu tingut taxa de reposició, diu el Tribunal Suprem, no em val. Per tant, encara que no hàgiu tingut taxa més de 3 anys és indefinit, no fixa. El que ve a dir aquesta, el TJUE, és que tant en els supòsits en què ha vingut un únic contracte que es perllonga excessivament en el temps. Primera, no he vingut, no, encara no hi ha entrat a la part que us esgarrifarà més. O bé, que es tracti d'una sèrie de contractes correctes i que l'últim sigui incorrecte, aquell treballador és indefinit, no fixa, des del principi de tots els contractes. És a dir, no val dir, sol l'últim. Si tu l'has tingut amb obra i servei 2 anys, després amb una altra obra i servei 2 anys, i ara que no hi ha obra o servei, el tens interí en plaça vacant i el tens 4 anys, com t'excedeixes dels 3 anys d'interí en plaça vacant, no és que solament sigui irregular a l'últim, sinó que ho són tots. O sigui, és indefinit o fixes des del seu origen. ¿Vale? Ojo, ojo, amb una cosa que molta gent no cau. Ojo amb les bolses de treball en què la gent entra, surt, entra, surt, entra, surt. Jo tenia una cosina amb la qual no en parlo, no, que va estar 30 anys en bolses de treball de l'ICS. 30. Sortia, entrava, cobrava atur, entrava, agafava la baixa mèdica, acabava el contracte, sortia, cobrava l'atur, la tenien que tornar a trucar perquè acumulava antigüitat, tornava, normalment tornava a agafar la baixa mèdica. No, és cert. El tema de les borses de treball produeix una perversió. I una perversió que no sé si us heu donat compte va en contra dels principis d'intentar l'abús de la temporalitat. Quan la pròpia llei 20/21 diu que podeu haver pactat per negociació col·lectiva que els que no superin el procés de selecció d'estabilització poden tornar a entrar en una borsa de treball. Lo qual és literalment una concessió, en aquest cas als sindicats, que la puc entendre des del punt de vista dels sindicats, però que trenca tot el principi de dir tota la gent que no aprova pot tornar a una borsa de treball. Després han vingut entitats que han dit no, solament entrarà a la borsa de treball qui no supera el concurs oposició, però si no supera el concurs no entra a la borsa de treball. No sé fins a quin punt aquest pacte pot ser trenca el principi d'igualtat, però ojo amb les bosses de treball a les societats empresarials i a les administracions públiques a les quals treballeu, perquè és un greu problema perquè l'acumulació pot portar de nou a un abús malgrat la vostra bona fe. I avanço,
aquella bolsa de treball que va fer, crec, un ajuntament de la Comunitat Valenciana que posava que no contractaria les persones de la borsa de treball fins que hagués passat el temps suficient, no sé de quants mesos, per evitar la concatenació de contractes, la clàusula era inconstitucional, era il·legal i la va anul·lar. És a dir, ho teniu difícil en aquest sentit. Ho tenim difícil. Val? Tercera qüestió que volia comentar, perquè sí que tinc encara temps. A veure, quines són les mesures legals que vosaltres, administracions i societats, o l'Estat espanyol, pot aplicar per evitar l'abús? Permeteu-me una reflexió. Estic parlant d'abús constantment i us donaré la meva opinió estrictament personal. Estrictament personal, eh? Jo crec que una persona que porti 3 anys a l'administració no hi ha abús. Algú que porta 27 anys hi ha abús. No és el mateix portar 3, que 5, que 10, que 15, que 20. És la meva opinió, eh? No la baso en cap raonament jurídic. Ara us diré el raonament jurídic final que el propi Estat espanyol ha acceptat, eh? Però jo crec que algú que porta 4 anys pues no és abús, jo. Però algú que porta 10 anys, si a mi no li han convocat mai la plaça, sí. Però si li han convocat la plaça i no s'ha presentat, doncs veig difícil que hagi l'abús. I si algú porta 20 anys i mai s'ha presentat, com a la meva cosina, a cap procés selectiu, perquè en 20 i pico d'anys no va fer mai l'esforç, tenim molts mèrits, doncs jo no veig l'abús. No veig l'abús si ha vingut les possibilitats de presentar-te. No veig l'abús si l'administració ha tret ofertes d'ocupació. Però aquesta és la meva opinió personal. Jo crec que un dels errors de la llei 2021, i això ho dic com a opinió personal, és no haver distingit entre les diferències. No és el mateix haver accedit com a interí, havent respectat uns determinats principis d'igualtat, mèrit i capacitat, que haver tirat d'una bolsa, una llista d'algú que de 3 exercicis ha suspès 2, sol ha aprovat un, que tenia un 5 i que l'agafes allà perquè no saps on anar, o estava en una bolsa de tècnics superiors i l'agafes d'auxiliars administratius, etc etc. No és el mateix una cosa i una altra, o el que ha entrat directament per una entrevista o que us l'ha enviat al Servei Públic d'Ocupació. O sigui, la llei no ha distingit. La llei ni tan sols ha distingit aquelles persones que us han entrat a les vostres empreses o a l'administració, però en cas empreses, sense haver fet cap prova. Que en un moment d'urgència necessitàveu 2 infermeres o 2 infermers en plena Covid, li fas l'entrevista, a veure, ¿tiene usted, tens papers? No, soc de Romania, va, no hi ha problema, Espacio Único Europeo. Necessito un infermer, té el títol, sí, molt bé, entri. No, no, això ho he vist i em sembla raonable, però aquesta situació no és la mateixa que algú que millor ha fet un altre procés. Per tant, aquesta acotació la faig perquè el TJUE no la té en compte, tampoc. El que ve a dir és, què entenc jo que és abús? Ell diu que li correspon a cada tribunal espanyol decidir-ho i que ell, com a TJUE, sol pot donar orientacions. I una de les coses que diu, que és molt interessant, perquè diu això, és que convocar les places en el termini establert per la llei és una mesura adequada contra l'abús. Punto. Fixeu-vos en la importància d'aquesta qüestió. És a dir, t'està dient que una mesura, que la directiva 1999 el que té com a finalitat és evitar l'abús a la temporalitat. T'està dient el TJU és que si vostè ha fet les coses com toquen, que és convocar les places quan toquen, per això jo us he de dir que en el 2024, encara que el criteri sigui el que no m'agrada, heu de convocar les places dels interins que vau contractar o nomenar l'any passat. Perquè així ho diu la llei de pressupostos. Perquè, si més no, el procediment
estareu fent allò que diu el TJUE, de que no hi ha abús si feu les convocatòries. Però el que acaba dient, que és molt interessant, és que la normativa espanyola no és realment efectiva. És a dir, que malgrat totes les regles del joc jurídiques que us obliguen a fer el que us he dit, no és efectiva. No està passant. No està passant. En franquesa, jo em sorprèn que col·legues m'estiguin dient el mes de març del 2024 que el desembre del 2024 no hauran acabat els processos d'estabilització. I no, i com estic en un xat, jo els hi contestaria, i què heu fotut el 2022 i 23? És que tenim altres coses. Sí, perdona, però és una qüestió de prioritzar. És que el 2024 haurien d'estar acabades. La justificació que diuen hem de demanar a l'Estat que prorrogui la data del 24, per cert, ja s'ha demanat per la comunitat, crec, de Canàries, l'Estat li ha contestat que no ho pensa prorrogar, que han tingut 3 anys per estabilitzar. Per tant, el que diu el TJU és que es dona compte que no estem complint els terminis i, per tant, aquí hi ha un factor afegit que va a la que podríem dir quarta qüestió. Aquesta és extraordinàriament interessant. Els jutges que han anat al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el TCJ de Madrid en concret, li planteja al TJUE que la compensació de 20 dies per any treballat amb un màxim de 12 mensualitats si es produeix la cobertura reglamentària de les places de les vostres entitats o administracions. Considera el Tribunal de Justícia de Madrid que és insuficient per evitar l'abús de temporalitat. I el TJUE contesta, literalment, que les mesures, com aquesta, no solo deben ser proporcionadas, sino también lo bastante efectivas y disuasorias como para garantizar la plena eficacia de las normas adoptadas. Lo que está dient el Tribunal de Justícia és que aquesta compensació econòmica que hem decidit fixar en diverses normes de que si t'excedes disposició addicional 17 de l'EBEP. Ara parlaré del que diu de la disposició addicional de l'EBEP, aquella que diu que si et passes tens una sanció i has de pagar 20 dies per any treballat, no, per si mateixa, com a tal, no és suficient. I, per tant, aquí el debat que es pot plantejar per part del Tribunal Suprem és que pugi les compensacions econòmiques de 20 dies. I una de les coses que alguns estan parlant és que la compensació fos de l'acomiadament improcedent. 33 dies per any treballat amb un màxim de 24 mensualitats. Val? Jo us parlaré, ja parlarem, si aquesta compensació també l'heu de donar a la gent que ha provat. No he arribat aquí encara, O sigui, el que està dient el TJU és que li sembla que els 20 dies no són suficients. Per tant, quan algú ho explica, em diu, jo al meu ajuntament, tothom, o les meves empreses, l'altre dia una empresa pública, no diré d'on, però em diuen, no, tothom ha aprovat. Dic, doncs perfecte. Ja estic tranquil. Dic, bueno, ja veurem. Perquè el TJU no accepta que per haver aprovat no tinguis que compensar-li econòmicament. Aquest és un tema molt delicat, Molt, molt. Perquè s'està demanant, que es paguin els 20 dies. Ja veuràs. Els 20 dies, ara per ara, el TJUE li ha dit a Espanya que no són suficients com a dissuasió. Per tant, el Tribunal Suprem, el que preguntarà a Madrid, si ha fet bé la pregunta, he de dir una cosa, em preocupa que em digueu que ja l'hagi fet. Sabeu per què em preocupa? Perquè us dic una cosa. El TJUE ha dictat aquesta sentència perquè el Tribunal Superior de Justícia de Madrid s'ha trencat les banyes per aconseguir la resposta que volia. Ho ha fet en forma d'arbre. Vale? Normalment les qüestions prejudicials, pels que no estiguin tan avançats, vol dir que un tribunal, un jutge, qualsevol,
li pregunta a Luxemburg, escolti, tinc que aplicar una llei, i jo crec que aquesta norma espanyola va en contrari al dret europeu, a una directiva, i li contesta. Hi ha dues formes de fer la pregunta, cosa que el TSJ de Madrid, molt hàbilment, perquè la seva qüestió presidencial crec que té 70 folis, la fa molt bé, que és en forma d'arbre. A veure, si jo us pregunto si la pregunta que us fa l'escola és la xerrada avui de Xavier Voltaire ha estat interessant, la resposta serà sí o no. Però si acte seguit pregunta, en el supòsit de que la xerrada hagi sigut interessant, és aplicable en el vostre lloc de feina? Llavors la cosa ja comença a dir, bueno, depèn de si ha tractat els temes fonamentals i és actual. En el supòsit que digui que sí que és aplicable al vostre lloc de feina, creieu que és aplicable de manera immediata o cap al futur? Podreu dir, bueno, doncs és aplicable de manera immediata o més bé cap al futur. En el supòsit de que sigui aplicable cara al futur, necessitareu més informació sobre el que ha dit? La resposta serà sí. Per tant, el resultat de la qüestió de prejudicialitat serà, em sembla molt bé la sessió, però necessitem més informació. I és el que ha fet el Tribunal Superior de Justícia de Madrid. No ha fet una qüestió. Ha anat dient, i si la resposta és A o B o C, i si el resultat és tal. Clar, ell diu, bueno, li pregunta, els 20 dies és suficient? No, li pregunta, hi ha mesures? I el tribunal contesta, no és suficient les mesures dissuasòries. I acte seguit li diu, però no, la mateixa, per al cas que digui que no hi ha mesures dissuasòries, els 20 dies són dissuasoris? I el Tejue diu, no considero que els 20 dies siguin dissuasoris. I acte seguit li torna a preguntar, li continua preguntant, escolti'm, però resulta que hi ha... que hi ha una disposició adicional a 43 de la llei de pressupostos generals de l'Estat del 18 vigent que diu allò de que s'exigiran responsabilidades en els contratos temporals irregulares i després la disposició adicional 17, aquella que diu que no us podeu passar de 3 anys en els funcionaris interins i que si us passeu hi ha una responsabilitat i no diu quina, hi ha la compensació econòmica dels 20 dies, igual amb els laborals, etc. La teniu present, veritat, la disposició adicional 17? És aquella que és l'eje central en virtut del qual a partir d'ara ja no tornarà a passar mai més res. Doncs el que li pregunta és, bueno, si vostè em diu que això no és suficient, què pensa d'aquestes dues normes? I la resposta és, del Tribunal de Justícia, que aquestes dues normes no arreglen res, perquè són imprecises, no concreten les responsabilitats i, a més, tela marinera. No sé si s'està gravant i després apareixerà a YouTube. El TSJ de Madrid li diu al Tribunal de Luxemburg, miri, és que a més no he trobat cap sentència que s'hagi condemnat a ningú per irregularitats en la contractació o abús de temporalitat. No hi ha. Sí, o almenys el TSJ de Madrid no els ha trobat. Es veu que hi ha una del dret penal perquè havia un delicte pel mig, vale? I va haver algú, o sigui, algú que va... Seria el cas Jesús Gil, per dir-ho d'alguna manera, no? Que, com no li agradava l'Ajuntament, contracta 1.000 persones amb una empresa al costat i després els integra per subrogació. Tal. No, seria delictiu. Però el que diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és que el propi tribunal que em fa la pregunta afirma que no ha trobat en els últims anys que cap pronunciament que digui que s'ha castigat algú per l'abús de temporalitat. I com el tribunal li diu, bueno, com m'estan dient això, és evident que aquestes regles no són efectives. No. Això és fer molt bé les preguntes, eh? Perquè no acaba aquí. Jo m'he passat una, eh? Què passa amb, a qui aprova o qui no participa? Ja sabeu que qui no participa en l'estabilització ja no té dret a compensació, però que el que aprova tampoc té dret.
Jo li deixo al company que vingui. D'entrada us avanço, eh? El Tejue ha dit dos cops que això no és correcte. Això és perillós, eh? És problemàtic. Hi ha una qüestió de prejudicialitat d'un jutge de Barcelona que no s'ha resolt encara, que pregunta exactament si els que s'han estabilitzat tenen dret també a la compensació econòmica. Perquè això sí que suposaria, s'ha calculat, uns 60.000 milions d'euros. Vale. Què? Com? No, però la va plantejar un jutge de contenciós, el mateix que crec que va dictar una sentència anomenarà un funcionari interí indefinit no fixa. Que és... però caurà aviat, eh? Caurà aviat, està al caure, perquè van ser molt paral·leles. Per tant, aquest tema, ja us avanço, eh? Si aquí estigués l'Ignasi Beltrán, us diria les dues sentències del TJUE que clarament venen a dir que a l'haver superat un procés d'estabilització no és sanció suficient. I aquí ve la nova pregunta que li fa el Tribunal de Justícia de Madrid. Escolti'm, l'Estat espanyol ha aprovat una llei d'estabilització. Això és suficient per compensar l'abús? O sigui, el que heu fet a les vostres empreses públiques i a les vostres administracions, d'estabilitzar el personal, és una compensació a l'abús? I el TJUE ha contestat no. Clar, si vas fent aquest tipus de preguntes, al final m'enxamparíeu a mi també. O sigui, evidentment, la meva classe podria ser un absolut fracàs. Perquè si us fan 10 preguntes successivament, al final quedarà que d'aquí heu sortit que, evidentment, necessiteu molta més informació de manera urgent i immediata, clar, perquè anem avançant. Llavors, el que diu el TJUE és que això és molt curiós, eh? I he de dir que, a més, com a empleat públic, em crec el servei públic, que encara me'l crec, malgrat tenir 60 anys, que encara me'l crec, que em diguin que, que els processos d'estabilització no són el punt final del procés, em costa d'entendre-ho, si el que es vol és també la compensació econòmica que hi ha aprovat per concurs de mèrits. Ho sento. Ja sé que això no és jurídic, eh? És ètic. Val? És ètic. Estem debatint sobre si a la sanitat li donem 1.000 euros, 1.000 milions més o menys, i estem parlant de si hem de compensar econòmicament en 20 dies o més, a persones, a les persones que legítimament, perquè la llei ho ha fet, una altra cosa és que jo no estigui d'acord amb aquesta llei, tampoc és que estigui en desacord, o sigui, però tingui que donar-los els 20 dies per any treballat, o seria, molta gent una anualitat sencera del seu sou brut un cop estabilitzats. Per tant, aquest debat no està tancat, eh? No està tancat, que ningú s'ho pensi, eh? Que ningú s'ho pensi. Però pel que fa als processos d'estabilització, que ho comentarà, suposo, el col·lega la setmana que ve, diu, esos processos, diu, cuyo resultado además es incierto, también están abiertos en general a los candidatos que no han sido víctimas del abuso. Ah, lo que yo creo que al Supremo li haurà preguntat a TJUE es, yo considero como Tribunal Supremo, porque lo dice el Tribunal Constitucional, que las pruebas restringidas están prohibidas. ¿Vale? Y algún posiblemente contestará bien, son restringidas, pero ustedes han hecho pruebas restringidas a lo largo de su historia constitucional. Suposo que serà la defensa que farà la contrapart, perquè és cert, ha vingut proves restringides en el sistema espanyol en el període democràtic. Però això li pregunten. Llavors, el que acaben dient és que el resultat és incierto, es poden presentar altres, cosa lògica, igual d'haver-hi té capacitat, i a més diu una cosa que clar, està als apartats 118 i 119 de la sentència, l'he reproduït literalment. Dado que la convocatoria de dichos procesos es independiente de cualquier consideración relativa al carácter abusivo de la utilización de contratos de duración determinada, no resulta adecuada para sancionar debidamente la utilización abusiva de tales relaciones laborales ni para eliminar las consecuencias del incumplimiento del derecho de la unión. Per tant, el que està dient és
l'estabilització no em val com a mesura vàlida en l'estat espanyol per esborrar o compensar l'abús. No, ho compliquen molt. Clar, si et quedes fins aquí, molts comentaristes, molts d'ells interessants perquè tenen despatxos advocats, acaben dient, bueno, és la fijeza. Bueno, no, no, el Tejue no diu això, no s'atreveix, eh? Però hi ha quatre raonaments que us vull dir. La llei espanyola intenta reduir l'estabilització, estem d'acord, però sense renunciar als principis d'igualtat, mèrit, concurrència, publicitat i capacitat. Per tant, es rufa el nas. Segona, els empleats temporals poden perdre la feina si no superen les proves. La compensació per pèrdua de la feina serà de 20 dies per any, màxim 12 mensualitats. Per tant, les convocatòries no són adequades com a sanció. Per tant, si no són adequades com a sanció, la pregunta que ja acabo, i vaig bé amb el temps, és possible convertir els fixos de les vostres societats empresarials en fixos als treballadors abusats? Avui el Tribunal de Justícia de Castilla-La Mancha, crec que La Mancha, si no és La Mancha, és León, ha determinat que paralitza els procediments dels que no han aprovat, indefinits no fixes, perquè diuen que segons la sentència del TJUE tindrien que ser fixes i l'acomiadament ja és diferent. Ja no has acomiadat un indefinit no fixe, has acomiadat un fixe. Això és el que demanen. I sabeu que hi ha molts convenis col·lectius que diuen que el derecho de opción corresponde al trabajador. Bueno, exacte, clar, exacte. Clar. Llavors, ho han parat, no entenc, però bueno, per lo que jo tinc la informació de fa 20 minuts abans d'entrar a aquesta sala era que aquests han decidit parar-ho. Davant també de la qüestió prejudicial del Tribunal Suprem. Val? Que jo tinc ganes de veure-la, eh? Franquesa, vull veure si s'han trencat les banyes, eh? Per fer-ho, perquè com hagi sigut, com fan algunes coses... M'acaben de dir que hi ha dos jutjats de Madrid i l'altre de Sevilla que han dit això. Curiosament, amb el jutge de Madrid vaig estar l'altre dia. No jo, però vaig coincidir en un acte. I va dir que va dictar la sentència en contra de lo que ell pensava. Ho va dir. No, no, és que ho diu. Diu que es veu obligat a canviar. Però és que ho va dir en públic. Que no, que fic... A veure, en el fons el faltava que digués una cosa, és que jo he hecho oposiciones. Perquè no sé si sabeu, eh? Que los jueces sustitutos, magistrados suplentes y fiscales sustitutos estan demanant que se'ls faci fixes, cosa que, a veure, us asseguro que no habrá ni supremo ni constitucional que els doni la raó. Aquí, aunque Espanya tingui que incomplir el dret de la Unió Europea, que per cert hi ha països que ho fan, incomplir les sentències... I països molt democràtics, eh? Hi ha països molt democràtics a Europa, molts, que quan una de les sentències del TJUE va contra el cor mateix de la seva pròpia Constitució, contra los derechos y libertades fundamentales, incompleixen la sentència. I per si algú m'ho vol qüestionar, crec que parlar que Dinamarca ho faci és que estem parlant d'un país democràtic. Però si a Dinamarca la sentència del TJUE li diu que se puede tratar diferente a un danés... de primera que de segunda generació, no ho compleix perquè la Constitució danesa diu clarament, estic inventant-me el cas, diu clarament que tots els daneses són iguals. Per tant, hi ha països de la Unió Europea que no. Letònia, Lituània i Estònia és bastant tradicional i ells aleguen una cosa, que ja tuvieron la Unió Soviètica que les decía lo que tenía que hacer y, por lo tanto, cuando van contra de sus constituciones, ellos no las cumplen. Si va al nucli dur, eh? No estem parlant de determinar lo que vol dir el derecho, lo que es la función pública. No, no, no. Quan estem parlant de que, no sé, l'article 15, que garantiza el derecho a la vida y a los tratos inhumantes y degradantes, y la prohibición de tratos inhumantes y degradantes. Si ho ves una sentència del TJUE que digués que és possible un trato degradante a un prisionero,
Espanya podria decidir que no ho compleix perquè va contra el seu nucli dur. Aquest és un debat molt interessant que no tothom està d'acord amb mi, però que m'ho he llegit. Podria citar els països, inclús Alemanya. Llavors, el que realment, i amb això acabo, ha dit el Tejue, és el Tejue, que és que convertir en fixes els abusats en via laboral podria constituir una medida. Podria. No diu que sea la medida. I diu, per tant, si una normativa interna prohibeix la conversió en fix, ha de preveure's otra medida efectiva para evitar y, en su caso, sancionar la utilización abusiva de sucesivos contratos de duración determinada. Això ho diu el Tejue. El Tejue, jo us diria dues coses. Davant de l'explosió inicial de persones que van dir fijos, ara alguns despatxos que van dir això estan fent tuits dient calma, calma, tranquil·litat. Perquè en realitat el TJUE no et pot obligar a que et saltis la teva Constitució. Sí que és cert que et diu una cosa molt interessant. Vostè té que interpretar les seves normes espanyoles, incluïda la Constitució, de la millor manera en relació al dret europeu. I acte seguit també diu una altra cosa. Si vostè té una interpretació del dret espanyol, i pot haver una altra interpretació que s'ajusti al dret europeu, ha d'abandonar la interpretació anterior i agafi una de nova. Per tant, possiblement el TJUE el que li està dient a Espanya és que l'article 14 s'aplica a los laborales, pues igual no. Per tant, el que haurà fet el Tribunal Suprem és dir, tenim l'article 14, claramente, que dice principio de igualdad, y por lo tanto me está rompiendo el principio de igualdad para ser fijos. I per tant aquest és l'estat en què ens trobem. És a dir, jo volia explicar-la amb aquesta gana perquè fixeu-vos que la nota, és l'única que puguem veure, diu, la nota del Tribunal Suprem, aquí s'ha produït una cosa, a més, perdoneu-me, fa pena. Surt la sentència el 22 de febrer. Per tant, se'ns aplica a tots. Jo no tenia previst posar-la, però bueno, vaig pensar, bé, posa-la perquè lògicament estem parlant de selecció. No he parlat d'estabilització, Per tant, estic parlant de la problemàtica que teniu, que heu tingut i que podeu continuar tenint, segur. Segona, surt el 22 de febrer. A la setmana següent, en un diari privat, dilluns, per tant, el dia 26 va ser, el president de la sala social del Tribunal Suprem, diria president en funcions de la sala social del Tribunal Suprem, Antonio Sempere, afirma que el Tribunal Suprem aplicarà fil per randa la sentència i si los hemos de hacer fijos, los haremos fijos. No torna a dir mai més res. El 6 de març es publica, el 7 de març, una nota del Tribunal Suprem que diu que en una sessió no jurisdiccional. Jo tinc un problema, no conec procediment. No sé si algun advocat. Què vol dir que el Tribunal Suprem es reuneix en ple, el pleno, de la sala quarta, o sigui, deuen ser els 20 i pico magistrats de la sala social del Suprem en sessió no jurisdiccional. Què vol dir? Saps, Helena? No, Helena. Glòria. Sí. Per tant, s'han... Sí. Vale. És a dir, és curiós. Es reuneixen, s'han reunit sin convocatòria i han decidit que han analitzat la sentència i acaben dient el següent. Vol que el TJUE le digui per a resolver les dudes acerca del modo en què compatibilitzar la doctrina acuñada per la citada sentència con les normes las normas relativas al acceso al empleo público, incluyendo los nacionales de los Estados miembros, así como con las reglas del ordenamiento jurídico nacional que garantizan el derecho de acceso al empleo público. Fixeu-vos que diuen empleo público, no diuen funció pública. Estan parlant també de vosaltres, d'empleo público laboral, conforme a los principios de igualdad, mérito y capacidad.
Per tant, molta gent s'està queixant, dient fijeza ja, hi ha que aplicar la sentència, però la sentència del TJUE no t'està dient que són fixes. T'està dient que una possible solució al problema seria la fixesa. Llavors sé que vosaltres em podeu acabar fent una pregunta i és que teniu un problema si teniu situacions com aquestes a les vostres societats, si heu de paralitzar o no els processos d'estabilització. Jo crec que tinc la meva opinió, que ja l'he apuntat, però li podeu preguntar millor al col·lega. No vull trepitjar-me, és més, m'ho més agradar que coincidíssim els dos, perquè igual tenim contradiccions en l'opinió. No deixo de ser una persona que treballa a l'administració i que determinades decisions, no és que no m'agradin, però considero que si ho és una decisió que qualsevol supòsit d'abús passés a ser laboral fixa o funcionari de carrera, ja fem esclatar completament el sistema d'ocupació pública. És a dir, a mi personalment em sembla que el sistema d'ocupació pública en aquest cas no s'aguantaria. No s'aguantaria, perquè comencem a tenir un problema. A les dates que us he dit, ara crec que tenim prop d'un milió de temporals interins. Per tant, mentre el sector privat ha baixat a un 16%, ha baixat a un 10% amb la reforma laboral, amb el sector públic estem en un 30 i alguna cosa. Això vol dir que un de cada tres empleats públics, incloc el vostre sector, per tant, els 3 milions i mig que som, són temporals interins. I això no hi ha manera de digerir-ho. No es pot digerir. És que ja tenim una incapacitat de gestió. Incapacitat de gestió. Aquest és un tema que als tribunals se'ls hi en fot. Si tinc un problema de gestió. Dirà, busquen més personal. Bueno, el capítol 1 no me lo permite. Ja està. Clar, busquen més personal para seleccionar. I diré, bé, el capítol 1 no me lo permite y además tendrán que ser interinos, ¿no? Con lo cual, bé, jo sé que hi ha administracions que ho han fet i ho han fet amb interins, bé. En fi, són l'una i mitja, que era el compromís que tenia de la meva xerrada. Per tant, m'ha anat bé. A partir d'aquí, ara obro el torn de preguntes. La companya porta un micròfon. Sé que és tard. Us agraeixo que hàgiu resistit fins al final, malgrat que hi ha algunes desercions que van a informar a fora, però endavant, podeu... Això és com la premsa, no? Acabes de convocar eleccions, ja han sortit alguns periodistes a publicar la notícia. Bé, endavant, he vist algunes mans. Podeu preguntar el que vulgueu, eh? No, vull dir que fins i tot coses, fils, accessoris que he tractat, vull dir... Endavant. Jo, a risc que sembla que no hagi entès res, que quan parlem d'indefinit no fix, parlem d'aquells supòsits de treballadors que han sigut contractats amb caràcter temporal o també s'inclouria aquell treballador laboral contracte indefinit encara que sigui amb la vigència del TREVEP? Perquè clar, és a dir, un indefinit no, si ja és saltant-se als principis de l'article 55, encara que sigui contracte indefinit, no vulneraria, llavors? No, si tu tens davant teu un contracte fixa, d'algú que ha entrat a la teva societat empresarial i li han fet un contracte a partir del 13 de maig del 2007 per ficar una data i no ha fet cap tipus de procés de res, per mi és, bueno, és una prevaricació. No, clar, és que a veure, és que t'has saltat l'article 55 de l'EBEM i t'has saltat la disposició nacional primera. No sé si et pot saltar alguna norma més que d'algun principi constitucional més, però és difícil. I a sobre el 14, per mi aquest senyor, a part que hi ha una irregularitat que possiblement ens podria portar fins i tot a la nul·litat del contracte, possiblement, que és un debat que no vull tractar, però el Tribunal Constitucional va arribar a dir amb quatre autes del 1999, que una alternativa a la solució de l'indefinit no fixa en alguns casos com no haver selecció prèvia de cap tipus era la nul·litat del contracte, ho va dir que es podia haver fet així,
És evident que per mi és un indefinit no fix. Si no ha vingut cap procés. O sigui, si una empresa li ha fet fix a algú sense complir cap principi de publicitat i tal, és evident que aquest contracte no és fix. No ho és. És un contracte indefinit no fix. Ara bé, si ningú ho declara, si la empresa no ho impugna, si el treballador no ho impugna, si no es planteja per part de les seccions sindicals una mena de conflicte col·lectiu en relació a l'estatus jurídic de les persones, doncs passarà desapercebut, perdoneu, com està passant amb moltes entitats públiques. Conec moltes societats empresarials que no han fet cap convocatòria. Han decidit no moure's. I no diré noms, Hi ha entitats que han decidit no aplicar la llei 20. Clar, el dubte em se'n genera perquè, clar, si aquesta normativa va en contra de la temporalitat, el contracte indefinit, el que no és, és temporal. No, és que no existeix el contracte indefinit. A veure... O sigui, en la normativa, o sigui, el que partíem d'inici, al final som societats mercantils... Sí, jo vull utilitzar l'expressió més... l'expressió que no és distorsionadora. Hi ha fixes i temporals. Per tant, en el nostre àmbit que estem debatint, quan parlem d'un indefinit, hem de parlar d'un indefinit no fixe. Per tant, és impossible que algú d'entrada li facin un contracte indefinit no fixe. O sigui, l'indefinit no fixe és fruit de cessió il·legal, subrogacions... i subrogacions amb matisos, perquè us explicaria que no el Tribunal Suprem aquí ha fet un petit canvi de criteri, però serien supòsits irregulars o fora del procés de selecció normal. Si resulta que tu tens un informàtic que fa 20 anys que treballa d'informàtic per una empresa privada i cada dia ve de 8 a 3 és un, i a sobre com a autònom és un fals autònom. Constarà com fals autònom, però és indefinit, no fixa. Per tant, per mi són ja fixes i temporals. I per això el TJUE acaba dient, ja sé que vostès li diuen indefinit no fixa, però a la pràctica, per mi els indefinits no fixa són temporals. ¿Vale? I si ha vingut una irregularitat, bé, no es complet els principis legals espanyols. Crec que hi ha per allà darrere. Sí, ara ho comento, sí. Sí. Que això és una contradicció del propi Tribunal Suprem. Sí, perquè l'han fet baixar del burro des de la Unió Europea, però tela, tela. Ja veureu el problema. Sí, no, era ja. Ah, vale, ja teniu dos micros. Hòstia, està bé això. Hòstia, dos micros. Jo? Sí? Ja està. No, sí, jo la pregunta que volia fer és sobre un cas, però que té molt a veure amb tot això que has explicat. Un treballador és contractat el 2019 a través d'una ETT. Concatenació de contractes, dos contractes seguits, i el 2020 se li fa un contracte d'interinatge. Per tant, a data d'avui, és evident que entenc que és un indefinit. Un... Té pinta. Sí, no? I en l'últim informe de la intervenció municipal, que és el que m'interessa, no citant el Tribunal de la Justícia Europea, sinó mitjançant l'Estatut dels Treballadors, citant l'article 15.15, sí. I acaba dient, a data 31 de desembre del 22 s'ha superat el període de 24 mesos consecutius de prestació de serveis, per tant, aquest empleat, segons l'article 15.3 de l'Estatut dels Treballadors, ha adquirit la condició de treballador fixa. Això t'ho diu la intervenció. Això m'ho diu la intervenció municipal. Uau, tens una intervenció bastant progressista. No, en sèrio? No, de veritat, és la primera vegada que em trobo un interventor o interventora. És cert que l'article... Bueno, també pot ser que l'interventora vulgui responsabilitzar-te del problema. No, el tema és... fins la reforma laboral, l'article 15.5 et deia, i no sé si us recordareu alguns, posava... sin perjuicio de los procesos selectivos que al ser administración pública deberían desarrollarse. No sabem per què es va derogar aquesta frase. O sigui, l'article 15.5 deia, en el cas de les administracions públiques, això és així, se convierten en fijos, sin perjuicio de los procesos selectivos de cobertura definitiva de la plaza por los principios de mèrit i capacitat. Com és, va ser un reial decret llei
de reforma laboral i, per tant, no debatuda, Reial Decret 32 o 31 del 21, que es va aprovar per error d'un vot del Partit Popular, d'aquell diputat, recordeu, doncs no sabem per quina raó el Ministeri de Treball va treure aquest encapçalat. Però per mi, amb el sistema jurídic actual, l'article 15.5, si no esteu d'acord m'ho podeu dir al debat, em sembla perfecte, la frase fijo l'heu de substituir per indefinido no fijo. Dit això... Perquè l'article 15.5 de l'Estatut dels Treballadors entraria en contradicció l'article 14 de la Constitució per l'administració pública. De la mateixa manera, que m'entendràs, que los convenios colectivos, el ET, pueden negociar las cláusulas y los incrementos salariales, però te'n vas al capítol 1 de la llei de pressupostos i no et pots saltar al capítol 1 de la llei de pressupostos. De la mateixa manera que la promoció professional dels empleats públics privats pot ser segons el conveni, però si tu fas promoció a categories superiors, en administracions laborals hauran de complir uns principis. Per tant, jo crec que aquest informe el que ha fet és reproduir la llei, però jo crec, la meva opinió aquí, i no sé de quin ajuntament és i no m'ho diguis, és que la conseqüència adequada seria dir que és indefinido, lo fijo, sou més progrés que la TJUE. És indefinit però no fixa, però per regularitzar la situació contractual d'aquest treballador, quina seria la millor eina legal o administrativa? A veure, d'entrada vosaltres no podríeu. O sigui, actualment la legislació diu que en aquests casos l'únic que pot declarar que és un indefinit no fixa és una sentència judicial. Per tant, home, tu podries impugnar l'informe de la intervenció i anar al jutjat. A veure, cosa que no faràs. A més, no sé si seria possible, seria surrealista. Suposo que si ets interior temporal et farien fora. Però sí que és cert que jo crec que a aquest informe li falta una consideració. El fet de que nosaltres no puguem declarar algú indefinit no fixa, us dono una opinió personal, em mullo. El fet que nosaltres no puguem fer un decret o una resolució, si és una empresa pública, la resolució que toqui, dient aquest treballador és indefinit no fixa, no impedeix, al meu judici, que en els informes interns i en les elaboracions jurídiques d'aquests informes s'alegui que no havent procés de selecció, que havent accedit tal, es donen les conseqüències de la jurisprudència a judici de qui signa, que podria portar, en el cas d'una sentència judicial, el caràcter indefinit no fixa. Hi ha moltes maneres de dir que un és indefinit no fixa sense fer una declaració expressa. Però jo crec que declarar que és fixa per una interpretació literal de l'article 15.5 de l'Estatut, i no el tinc aquí davant, però me'l conec, crec que no seria correcte. De la mateixa manera que l'Estatut dels Treballadors et diu que la cessió il·legal hace que el treballador pueda decidir ser fijo en la empresa cedente o cesionaria, no, si és en l'Ajuntament, és indefinit no fixa. Això suposant, perquè hi ha jutges... De fet, el jutge de Madrid va arribar a dir, però jo crec que va dictar la sentència massa ràpid, perquè va dir a Madrid, a la sessió on jo estava, que el TJUE se ha cargado, ha dado la pena de muerte a los indefinidos no fijos como figura jurídica. Jo no ho crec. O sigui, això durarà encara 2 anys, 3 anys, i tinc la impressió, perdoneu que us digui, que malgrat que el TJUE li contesti el Suprem dirà el que vulgui, acabarem el Constitucional i ja veurem en aquell moment el Constitucional què diu. Jo crec que qui pensa que l'indefinit no fixa no arribarà a l'any 2026, als seus 30 anys de vida, perquè farà 30 anys, podríem fer un congrés a l'escola de 30 anys d'indefinits no fixes, perquè farà 30 anys des del 96, jo crec que el tema no s'ha acabat. Sí que és cert, i perdona que m'estengui, que hi haurà debat, serà amb el tema de la compensació econòmica dels que no aproven, crec que la pujaran, jo crec que possiblement el govern acabarà pujant-la a acomiadament improcedent, que sembla que seria una medida accessòria,
Jo crec que és dissuasòria per a un petit municipi, no per, no sé, la Generalitat de Catalunya. I on crec que hi haurà un debat complicat és les persones que han superat el procés de selecció i que de la mà d'alguns despatxos d'advocat, que no diré el nom, però que hi ha un molt conegut, estan plantejant que també se'ls hi paguin la compensació econòmica en base a dues sentències del TJUE. Havia més... Sí, endavant. No, jo només si podies puntualitzar amb el tema de les subrogacions, sí, que sí. És un tema que... El Tribunal de Justícia de la Unió Europea porta anys i panys dient que si és una persona fixa d'una empresa privada, fixa, contracte fixa d'una empresa privada, i és subrogat a una empresa privada o a una empresa pública o entitat pública, se li ha de mantenir l'statu quo de fixa. El Tribunal Suprem s'ha negat fins a l'any 2022 a aplicar-ho a les administracions públiques dient si vostè és fixa de l'empresa de neteja i l'Ajuntament internalitza l'empresa de neteja o la feina que fa l'empresa de neteja, els treballadors fixes, com no han superat un procés d'igualtat, mèrit i capacitat, passen a ser indefinits no fixes. Per tant, jo soc fixa de seguretat, jo soc fixa de l'empresa de neteja de l'escola, soc el nou director, decideixo que ho farem internament, em subrogo i passen a ser indefinides no fixes. El Tribunal Suprem, el 2022, finalment va acceptar que la subrogació en aquests casos era de ser fixa. Per tant, si internalitzeu un servei prestat per una empresa privada o pública o la que sigui, en què la treballadora o treballador és fixa, encara que hagi entrat a l'empresa privada simplement perquè firmó el contrato, ¿vale?, se subroga la plantilla municipal com a fixa, amb un requisit de prevenció. I la frase no és meva. Se subroga encapsulada. És a dir, lo qual, a més, ens portarà un problema... No és una solució. Encara que m'agrada la pregunta perquè et diré una altra cosa ara. Imagina't que les 5 persones de neteja de l'escola, o 6, se subroguen dintre... s'internalitza. Són fixes a la seva empresa net i polit. Entren aquí com a fixes. Sempre i quan es dediquin exclusivament a l'àmbit de la neteja. En el moment, el Suprem no ho diu, eh? Diu, són fixes en tanto en cuanto su actividad que hacían antes la continúen haciendo. Però, clar, aquí seria difícil que una persona de neteja passés a fer administratiu. Però vosaltres ara penseu, no sé, els de la seguretat privada, decideu internalitzar-ho. I al cap de 5 o 10 anys, algú de seguretat privada, que és fixa, que és empleat fixa del teu ajuntament, té un problema físic i et diuen en una tarea administrativa, ojo, que pierde de ser fijo i passa a ser indefinit no fixa. Això no ens quadra i el Tribunal Suprem no ho ha pensat. El Tribunal Suprem s'han passat el que li deia durant 10 anys o 20, no sé quants, al Tribunal de Justícia, però ha dit en tanto en cuanto es mantingui fent les seves funcions en l'àmbit que s'ha subrogat o s'ha internalitzat. Jo crec que una persona que porti 15 anys, posem a l'escola, internalitzada, fixa fent sol neteja, que al cap de 15 anys... perquè s'han tret uns estudis o no sé què, la posis d'administrativa i perdi la condició de fixa, és un despropòsit. Però hi ha un risc, amb el que acabo de dir. Fixa't que aquest és el mal menor. No seria estrany, i això ho aventuro, això no tinc cap input. Bueno, tinc algun input, però no seria determinant. Que una possible solució pels laborals abusats, en situació d'abús, és que acabés dient al Tribunal Suprem que són fixes, però única i exclusivament en el puesto o plaça que desempenyen. De tal manera que si surten d'aquella zona geogràfica, si surto d'aquesta
cadira i em passo a la de fora, no soy fijo. Seria tirar la pilota cap endavant, eh? Perquè ja sabeu quin seria el següent problema. Mobilitat geogràfica, mobilitat funcional, promoció, li diries que es promociona auxiliar administratiu que porta 8 anys, es queda fixa a l'àmbit de la, no sé, el registre. Hi ha un moment que vol promocionar o que el vols canviar ja. Si sali d'ahir, deja de ser fijo. Llavors els convenis col·lectius, les peticions començaran a complicar-se. Per tant, hi ha un risc de que el Suprem tiri la pilota cap endavant dient: de acuerdo, son fijos, pero en el lugar exacto, geográficamente, toponímicamente hablando. Allà on estàs tu ara asseguda. Aquest és un risc, perquè ho ha fet amb les internalitzacions que van ser tan de moda, ¿vale?, a partir de l'any 2015. Recordeu que va haver moltes internalitzacions. Pues sabeu que si eren fixes de les seves empreses, són fixes les vostres entitats, sí, no han canviat d'àmbit d'activitat. Era això el que... Bueno, és conegut, però, bueno, però té les seves complicacions. És una sentència que els gestors de recursos humans i els gestors públics tindran moltes dificultats d'aplicar, perquè la vida es mou, fluye. O sigui, l'altre dia una Twitter em va contestar: es que la mayoría de los que llevan 5, 10 o 20 años lo que quieren es estar en su puesto y jubilarse allí. Vaig pensar, bueno, no entres en el debat, perquè, clar, bueno, a ver, es tanto como decir que lo que vol la gent és quedar-se allà assegut a la seva cadira i no fer res més. No, no, perdona, com se't quedi fixa una persona de 25 anys, dubto que al cap de 30 anys després estigui al mateix lloc. Per tant, seria una doctrina com ha fet amb la internalització. Però hi ha un cert risc que acabi dient això. També hi ha una altra cosa, eh? Molts col·legues em diuen que el que pot ser que el Tribunal Suprem acabi dient és que la indemnització de 20 dies és poc. I la puja a 33. M'ha dit algú que crec que ja l'havia vist alguna, sí? Sí, sí. Sí, però el problema és que no es basen en cap norma. És a dir, fan una interpretació de despido improcedente, sí. Clar, és improcedent, sí, estic d'acord. Podem anar per aquí. Hi ha una mà per darrere. Dos mans. Bon dia. Bon dia. Bona tarda. O bona tarda, ja. Sí. Societat mercantil de caràcter públic, sí. Sector desenvolupament local, promoció econòmica. Sí. Per executar projectes nous vinculats a subvencions, per tant, a durada temporal, quina possibilitat tenim de contractar persones? Com tu em fas la pregunta, ja saps la resposta. Suposo que no has trobat en l'ordenament jurídic cap contracte que més enllà d'un any, allò que marca la llei d'empleo, etc. Però... Que tampoc. Què? Que tampoc. Que... És a dir, però el problema és que no hi ha... És una pregunta que me la fan molt sovint, és a dir, tindries que plantejar-te quant temps durarà la subvenció. A veure, aquí hi ha gent que sap molt de dret laboral, eh? I per tant poden tindre una opinió contrària a la meva. I m'agradaria que si no ho pensen ho diguin, eh? I he mirat a més d'una i de dues persones. El tema és el següent. Crec que la reforma laboral el que volia és reduir la temporalitat, cosa que ha aconseguit, per substituir-la per la figura dels fixes discontinus, val? Per una banda, que no és el teu cas que planteges, però és cert que vol aquesta voluntat, i l'altra qüestió és dir-te tu els agafes fixes i quan no els necessitis els acomiades. Podrien no haver derogat la disposició addicional 16 que permetia per les administracions públiques, concretava molt com fer els acomiadaments a les administracions i sector públic, però jo crec que l'única solució que tens, que sé que és molt... És que no tinc un contracte, és que no hi ha cap contracte. O sigui, jo pensava que el contracte d'obra o servei tornaria. L'únic pla B que pots tenir és anar per la via del nomenament de funcionari interí
No. Vinculat a... No, perquè no en tenim de funcionaris. Què? No existeix la figura de funcionari. Clar, perquè tu ets una empresa, una societat empresarial. Ningú ha pensat en nosaltres. No. I per tant, no us inventeu una figura de funcionari interí de la societat empresarial perquè la liareu encara més a Europa. Vull dir, seria divertit veure què pensen. Doncs jo crec que l'única fórmula... I aquí voldria que algú em contradiés, perquè de veritat que quan m'ho pregunten no sé què aconsellar. És que t'hauries de plantejar el contracte fixe sent conscient que el dia que desaparegui la subvenció, causes objectives, article 52C, causes econòmiques o tècniques, organitzatives, acomiadament, 20 dies per any treballat. Però no podem contractar algú fixe sense incomplir amb la taxa de reposició de llocs de treball de l'RLT, que no en tenim en el nostre cas. Pots incomplir la taxa de reposició d'efectius, sí o no? No tens taxa de reposició d'efectius? No. Podries explorar... Sou molts empleats? 11. A veure, 11. Tens algun temporal o interí? O tots són fixes? Per tant, no pots recórrer a l'article 20.2.4 de la llei 31 que et diu le permitimos lo que usted quiera a cambio de arribar al 8%. Gràcies. Podries anar... a una cosa que no et recomano perquè no em consta que l'Estat hagi contestat a ningú. La disposició addicional quarta del ha contestat algú? La disposició addicional quarta del Reial Decret Llei de Reforma Laboral, que no l'han passat a l'ET, està allà, diu que tu pots dirigir-te al Ministeri d'Economia i al Ministeri de Funció Pública. Bueno, era Hisenda i Funció Pública, ara ja no sé on tindries que dirigir-te, demanant que t'autoritzi excepcionalment una taxa de reposició d'efectius pel personal laboral. Sé que hi ha moltes entitats que ho han fet, però ho heu fet. Ho vam fer, però ens vam redirigir amb l'aprovació del passat de l'oferta pública extraordinària i redirigir per allà. Què? I són cucos, eh? O sigui, tu els demanes l'autorització que la llei laboral et permet de demanar una taxa i et van contestar això? Nosaltres ens hem contestat que ens hauria de donar l'autorització la nostra matriu, l'Ajuntament. Sí, però la vostra matriu no la pot donar... Perquè la cosa que ha de ser l'administració... De l'Estat. Sí. Llàstima, a veure... M'encanta, de veritat. És que, a veure... L'única opció que hem trobat és buscar subvencions europees. I amb les subvencions que tenen fons europeus, que són molt poquetes, llavors sí que pots contractar un contracte vinculat a la durada del projecte europeu. Sí. Si dura 3 anys, 3 anys. De totes maneres, mireu aquí, us he deixat el meu e-mail. No és perquè feu preguntes, eh? És a dir, ni perquè digueu que heu acabat confusos. Si algú dels que ha rebut alguna resposta de l'Estat me la vol enviar... Jo em comprometo a no viralitzar-la perquè em sembla surrealista. O sigui, la resposta que t'han donat a tu no té ni cap ni peus. O et diuen que sí o et diuen que no. No et poden derivar l'oferta. I en el teu cas són genials. És a dir, a veure, ens remeten a la teva administració. Llavors, doncs que faci la pregunta a la teva administració. Què li contestaran? Això és molt propi de que no volen obrir la mà a tasses específiques, encara que estiguin justificades. Jo crec que el problema de la reforma laboral és que no ha tingut en compte aquestes circumstàncies. I et diré una cosa, Tot el que he explicat avui, l'he explicat perquè us afecta a vosaltres, l'he explicat a l'àmbit funcionarial, perquè la que hi haurà és les administracions públiques una fugida de l'àmbit laboral a l'àmbit funcionarial i una possible inscripció a les empreses, societats empresarials, de personal funcionari de l'entitat matriu, perquè no tindreu mitjans. Per tant, possiblement, la subvenció no l'ha de demanar a vosaltres, sinó a l'Ajuntament, i l'Ajuntament encarregar a vosaltres la gestió d'aquesta qüestió. És complicat, O sigui, soc franc, aquí no et puc donar una resposta més que una certa enginyeria legal, però jo conec supòsits en què qui demana és la matriu, qui firma els convenis és la matriu i té un organisme o una entitat
la qual encarrega fer la feina amb personal que paga la matriu. És que si no, és que no tens... Conec un ajuntament que tira pels contractes d'interinitat, que abans en deien així, ara es diu contracte de substitució en plaça vacant, però jo els he contestat que això és il·legal. El contracte de substitució en plaça vacant és que tu el que pots fer és crear aquesta plaça i un dia, o tard o aviat, convocar-la. I si no d'això, acomiadar. Una possibilitat? Com? Sí, sí. Això? Sí. Selecció com a l'empresa privada. Selecció, publiquem, sí. Entrevistes, en algun cas fins i tot jo faig el gerent, i a mi em van contactar una selecció per fer una selecció externa, com a contactar a la meva empresa. Sí. Aprova, l'incorpora, passa per l'empresa. I s'acaba. No tenim relació de treball, no tenim cap limitació estranya, aprova el Consell d'Administració sense cap problema, Junta General aprova. Però tu saps que tot això té uns riscos. Sí, però el risc és igual. Quin és el risc? Algú no en sé. Sí. Però no és el risc, és més fàcil. No t'ho pensis, eh? Sí. S'està assumint. Jo que he sigut gerent de la Diputació de Barcelona i he estat amb membres de consells de moltes entitats, he tingut molt en compte a l'hora de votar, de no votar en entitats que no eren pròpiament nostres, sinó participants, de segons què votava, o no anava per evitar després acabar amb imputacions. I tinc col·legues que han estat anys imputats per haver fet... És a dir, és perillós, eh? És a dir... No, t'ho accepto. El problema és que hi ha un moment que et vindrà... pot venir. O sigui, tu acabes de fer un plantejament que em sembla, encara que sembli que no us agradi, acaba de fer un plantejament de tu deus vindre del sector de les assegurances, no. De riscos. No, en sèrio, en franquesa. És a dir, jo a la companya li possiblement li diria assumeix el risc de fer un contracte d'interinitat o un contracte d'interinitat vinculat a la subvenció, sabent que no és correcte, i assumeix que quan s'acabi la subvenció haver provisionat la indemnització per acomiadament improcedent. No fa falta ni que et compliquis en el judici. Jo a vegades els hi dic, si heu de fer una cosa, feu-la il·legal, a veure, feu-la de manera no correcta, però sense infringir la llei. O sigui, el que no podeu fer és no fer un procés de selecció. Ella ha dit, sí, fa un procés de selecció. Després es podrà debatre sobre si el teu procés és més o menys el mèrit i capacitat. Però si ho has publicat, ha vingut unes entrevistes, ha vingut alguna cosa, escolta, el debat serà si el 55 té més o menys. ¿Vale? Però el que jo no mai recomanaria és un contracte directe. Jo no... No ho feu. Però vosaltres heu assumit... Sí. No, però les empreses privades poden fer el que els doni la gana, en el fons. No, si és una empresa privada seriosa que busca de més bons candidats, ho fa. Unes altres no ho fan així. Però tu has assumit un risc perquè has valorat les conseqüències. Però hi ha coses que no faràs. Estic segur. No, però aquestes no faig. Vale. El que faig és dir, si han desenvolupament local, sí. Si som la resquena de tots els ajustaments, som dinàmics, canviem, que no sé què es porten cada dia, hem de fer coses diferents. Necessitaven un expert en un intel·ligència artificial. Què faig? Un procés de selecció de 7 anys per trobar algú que dinamitzi el teixit econòmic empresarial en l'àmbit de l'intel·ligència artificial? No, es pot fer en menys de 7 anys. Bo, de l'Ajuntament que vinc jo no va la cosa així. En qualsevol cas. Sí, bueno, o quin sentit té que jo sigui una societat anònima si al final no puc actuar com una societat anònima? Jo diré, en l'àmbit dels recursos humans, i estic parlant de l'àmbit dels recursos humans, crec que la clau del problema és que crec que sou aproximadament 500.000 empleats a tot Espanya. Poca broma, eh? 500.000. I no conto els de l'Estat, eh? Que possiblement aniríeu a 600 o 700.000. O sigui, us heu convertit en un monstre. Quan no era tan gran aquest sector, o sigui, la diferència per la qual el ministre... A veure,
El Ministeri deia fins al mes de novembre que a Espanya hi ha 2.700.000 empleats públics. 2.700.000. Canvia de ministre i el ministre diu a la següent reunió que ha descobert 200.000 empleats públics a les administracions que no els comptaven. De cop han aparegut 200.000 interins a l'administració espanyola. No els comptaven. Vale. Han pujat a 300.000. Però les dades que jo treballo és que som 3.500.000. La diferència està en que les societats empresarials com la teva i com la de tens no estan comptabilitzades a les estadístiques del Ministeri d'Administració Pública. Això vol dir que en realitat som 3.500.000. Per tant, jo calculo que sou 500.000 d'empleats fixes o temporals que bé, estan en una situació, i crec que em donaràs la raó, que jurídicament, a veure, si es fa aquest seminari és perquè hi ha una necessitat. I la necessitat és la complexitat de la normativa i les mancances de la normativa. Perquè també us diré una cosa, que tot el procés de selecció es basa en l'article 55, és bastant pobret. O sigui, l'article 55 dona perquè dona. Vale. Altra cosa, el Reial Decret Llei 1421 de 6 de juliol d'estabilització es va oblidar de vosaltres. I la disposició addicional setena que diu que ja que ve el procés d'estabilització no estava el Reial Decret Llei de 6 de juliol del 21. En canvi, apareix a la Llei 2021 de 28 de desembre. En el tràmit parlamentari algú va dir ei, que tenemos entidades públiques, empreses públiques, sociedades mercantiles, fundaciones, consorcios, i us fiquen. Però a veure, aquesta forma de legislar és una mica... Perquè no sé qui hauria caure en compte, però algú hauria trucar dient pues soy correo, soy no sé qué, soy no sé cuánto y tengo molta gent. I me habéis olvidado, perquè correo és una societat anònima. Com? Mira, lo primer que tindríem que intentar és saber... El que ha passat amb els ventalls del complement de destinació dels funcionaris locals, no sé si vosaltres sou funcionaris, jo he escrit un document llarguíssim, és que l'Estat s'ha oblidat, quan ha fet una reforma, que la seva reforma ens afectava a nosaltres, els funcionaris locals. I s'ha arribat un guirigall increïble, i ara no saben com sortir-se. Crec que hauríem de... Ja no sol perquè no s'oblidin de les empreses. L'administració local és l'entitat que sovint s'obliden en totes. La reforma laboral no parla en cap moment d'ajuntaments. És que ni entitats locals, o franquesa, ni administracions, moltes vegades. Bé, bueno, més qüestions? Una qüestió per allà darrere. Una qüestió. Perquè he llegit coses que són contradictòries. Les societats mercantils locals poden fer contractes d'interinitat per lloc vacant o no? Sí. Realment. Sí. Sí, poden fer-ho. O sigui, el contracte d'interinitat... Ja no es diu així, es diu contracte de substitució... contracte de substitució en plaça vacant. Està expressament permès per la disposició addicional quarta del Real Decret Llei de Reforma Laboral. Val? Però sí. no és només per administracions públiques. No. També per vosaltres. Sí, també. No, és que no hi ha excepció en el vostre cas. Per tant, no sé qui haurà dit que no, però es pot fer. Bueno, en fi. Bueno, excepte la intervenció, a veure, està el col·lega progressista de la intervenció? Se n'ha anat? No està ja. Bueno, excepte a l'Ajuntament d'allà que et fa... No sé, vull dir... Sou una aldea gala a l'hora de... Què? Bueno, això no vol dir res. Vull dir... No, però jo ho entenc, l'interventor. Se'n va la llei i diu el que diu. Això és molt greu. Ell el que està fent és curar-se les esquenes. Vale. Curar-se les esquenes de que ells han avisat que el... Jo no sé qui, no vull saber l'Ajuntament perquè igual conec a tota la gent d'aquesta corporació. És que realment el resultat seria indefinit, no fixa. El que passa és que possiblement ella haurà pensat que, com la llei diu, que solament es pot ser per sentència judicial, ha entrat amb un cert problema intel·lectual a l'hora d'expressar-ho. I llavors, ara mateix el millor és no fer res? Què? El millor és quedar-se quiet ara, no fer res? Jo penso que... És un treballador que al final no tenim taxa de reposició, però
però és un treballador necessari, és a dir, són, vull dir que ara tampoc ni hi ha intenció de sí, acomiadar-lo. Sí, però sí que teniu taxa de reposició. Quants empleats sou? 15 comptant aquest treballador. Bueno, si aquest passa és a ser indefinit no fixa, suposaria 1 sobre 15 quan és. No, el tema és que la intervenció considera que quan es va contractar aquesta persona no hi havia plaça i, per tant, no hi ha plaça i, per tant, si se l'acomiadés ens quedaríem sense la plaça. Això se'n fa... No podríem convocar... No estem permet... parlant d'una empresa pública... Empresa pública, sí. Sí. És que tot el tema de l'existència o no de places o no places... perdoneu que us digui, les places és un instrument... a veure, un jutge laboral se li en fot si a la relació de llocs de treball hi ha lloc o hi ha plaça. Si el jutge de Madrid, a Telemadrid, perquè és de Telemadrid, la companya s'ha anat, de Telemadrid, ha dit que és fixa, li té sense cuidado que hi ha un organigrama o una plantilla de Telemadrid que el lloc no existeixi. Punto. A mi m'ha passat, determinen una consideració de falso autònomo i aquest falso autònomo te dicen que és un laboral indefinido no fijo i usted puede readmitirlo, indemnizarlo. Si lo readmite, lo readmite. I has de modificar la plantilla i la relació de llocs de treball. No hi ha res millor que saltar-te el capítol 1 i les normes de relacions de llocs de treball quan hi ha una sentència que et diu que t'has d'empassar una persona. No em fa cap por executar una sentència que et digui això. Per tant, ara, en aquesta situació concreta, el millor seria convocar un procés d'estabilització i que aquest treballador s'hi pogués presentar. Bueno, si vosaltres heu dit que és fixa, aquí hi ha un problema valent. No. Nosaltres hem dit, l'interventor ho diu. El seu contracte segueix sent contracte d'interinatge. Pues jo crec de tu que jo, a veure, és molt difícil perquè no conec els antecedents i m'estic mullant molt i a més m'està veient molta gent que em mullo. I jo de tu aprofitaria l'article 20.2.4 de la llei 31 prorrogada i jo faria un procés i tenint en compte que és una empresa pública i ho pots fer relativament ràpid, o sigui, no estàs tan obligat a tal, possiblement jo regularitzaria la situació. Una altra cosa és que et suspengui o que no t'aprovi. No sé quant temps porta. Des del 19? No. No és molt, però teòricament... Però vols dir obrir la plaça pública i que s'hi pugui presentar qualsevol persona? Teòricament no, però és abús. És abús. És abús a partir de 3 anys. Sí. Però són aquests temes que... Em costa, contestar-te des d'aquí sense tindre els documents ni com va entrar. Bé, senyores, senyors... Espero que hagi sigut útil. No.